l'espai. L'última frontera. Aquests són els viatges de la nau estel·lar Enterprise, en missió permanent d'explorar mons nous i desconeguts, cercant noves formes de vida i noves civilitzacions, penetrant allà on no ha estat mai ningú. Star Trek! Benvingudes i benvinguts, Catatrekkers. No m'allargaré en la introducció d'avui perquè ja vaig explicar fa uns quants capítols tot el que implica la música per a Star Trek. Va ser el programa STC-24 on vam parlar d'Alexander Courage i de Jerry Goldsmith, els autors originals de la banda sonora de Star Trek. I com som gent de paraula, o ho intentem ser, avui farem la segona part d'aquell programa per parlar de més compositors trekkies. En aquest cas ens endinsarem en el món de James Horner i de Leonard Rosenman. Ells van tenir la responsabilitat de donar continuïtat a la saga, musicalment parlant, amb Star Trek 2, 3 i 4, respectivament. Per fer-ho recuperem el nostre músic de capçalera, en Jordi, d'Expulsando el Núcleo. I ens acompanyarà també un altre músic de renom, i trekkie de pedra picada, en Ramon, famós al món trekkie per ser el germà d'en Jordi, tot i que ja no sabem si és el germà d'en Jordi o en Jordi és el germà del Ramon. Bé, deixem-ho aquí. A la segona part del programa, a més, s'incorporarà la vinyet que, com en aquell primer programa de Star Trek en català, ens ajudarà a posar cor a la música que anem escoltant. Com aquest capítol, ja ho avanço, ens ha quedat una mica llarg, no voldria deixar d'explicar que en la primera part del programa comentarem amb en Ramon els seus inicis trekkies. Sobre els 40 o 45 minuts de programa entrarem amb en James Horner i hora i mitja després, aproximadament, ben bé, parlarem de Rosenman. Aquesta segona part, la de Rosenman, la vam gravar un parell de setmanes després que la de Horner, pel que introduirem aquest autor amb una breu tertúlia on també s'hi suma la vinyet. En aquest cas no ens n'hem pogut estar. Tingueu en compte que deixarem a la descripció del capítol també tot el minutatge perquè pugueu anar allà on us interessa sempre que vulgueu. I tingueu en compte també que com que aquest capítol el vam gravar fa unes quantes setmanes, pot ser que algun dels comentaris que fem us sembli desactualitzat. No és la intenció, simplement que és un capítol que teníem gravat des de fa un temps, com deia, i l'hem publicat ara. Recordeu que estem preparant l'especial de setembre i ens agradaria que ens envieu els vostres àudios explicant què significa per vosaltres Star Trek, quin paper ha jugat a la vostra vida o quins són els vostres moments trekkies preferits. Envieu-nos-ho a startrekcatalà@gmail.com i tots els àudios que ens arribin, ja ens n'han arribat 2 o 3, els emetrem en el capítol de setembre que, com deia, pretén tancar la celebració que estem fent del 60è aniversari de Star Trek. Jo sóc en Marc Vizcarro i ara ja sí, afineu instruments i pugeu el volum perquè engeguem els motors melòdics del podcast a Star Trek en català. Senyor Worf, dispari. I com dèiem, tenim aquí en Jordi. Jordi, anava a dir benvingut, ben retornat. Molt ben rehallado, que diuen en castellà, no? Rehallado. No sé com seria en català, ja t'ho dic, saps? Encantat d'estar aquí, Marc, ja saps que sempre és un plaer tornar a casa teva. Molt bé. Escolta, i sobretot agraït perquè ens heu fet forat, perquè tu estàs... No sé quin mes trauré aquest capítol encara, però ja sabeu que som molt transparents amb aquestes coses, estem gravant
al mes de març, potser el trec al maig, al juny, o potser el trec al juliol, o potser el trec al mes d'abril. Ja veurem. Però, vaja, t'agraeixo perquè tu estàs en el teu període sabàtic després de cascar-te 30 són? 32, que t'has fet? 32. 32, Sí, mare de sí, Déu. 32 capítols expulsant del núcleo, allò gairebé a un setmanal. Molt bé, escolta. Sí, ja tocava. És una bona experiència inicial, no? Home, jo estic encantat. A veure, per part meva, o sigui, el que és la meva sensació ha sigut increïble. O sigui, arribar a aconseguir les coses que he aconseguit, a fer els amics i les amigues que hem fet, a tenir uns seguidors que ens segueixen cada setmana, que tenen nom propi, no? A pesar molt a pesar del Jesús de Star Trek Replay, que ell voldria que es diguessin d'una altra manera, com sempre, com a tothom, una abraçada per ells també. Aquest home hackeja qualsevol podcast. Sí, tot el que fa ja ho sabem, però no, jo encantat, o sigui, la primera etapa d'Expulsant del Núcleo és una de les millors experiències de la meva vida, amb majúscules, amb majúscules. I esperem que la segona sigui encara més gran, o sigui, tinc molt bones idees, tinc moltes canyes tirades, que dic sempre, no? Ara només falta... Bueno, tu ja ho saps, això, com funciona. Nosaltres tirem canyes i quan diuen que sí, flipem, ens prenem el ventolín i comencem a parlar, no? Pues és una mica això, no? Sí. Però o el diazepam. El diazepam, sí. Totalment. Totalment, però ja dic, molt content, Marc, molt content i amb ganes de tornar... Bueno, amb ganes de descansar una mica perquè saps la feina que porta això i un per setmana, o gairebé un per setmana ha sigut bastant laboriós, no diré dur perquè sarna con gusto no pica, però bastant laboriós. Així que descansarem una miqueta i a finals d'abril tornem amb més Expulsant del Núcleo. Molt bé. I sobretot el desgast familiar que comporta, perquè jo no sé si és el teu cas, però en el meu cas, que jo només faig un al mes, ja em foten bronca cada vegada que gravo. Una altra vegada estàs gravant? Doncs sí, una altra vegada estic gravant. Així que, escolta... Bueno, forma part de nosaltres i ho accepten, no? O sigui, tenim la sort de tenir unes parelles meravelloses, encantadores, que ens accepten, però sí que és veritat que la conciliació entre la feina i el podcast costa una miqueta. Però bueno, efectivament. Ho anem trampejant de moment. Molt bé. Escolta, doncs parlant de família, presento aquí el teu partener. Estàs presentant... Perdona'm que et talli, Marc. Estàs presentant a la persona que va fer que jo sigui trekkie avui i probablement a la persona que em va ensenyar els meus primers acords, les meves primeres melodies, les primeres veus... O sigui, tens aquí el meu primer profe. Saps? Sí. M'acabes... Doncs, no sé si em donarà temps, però acabes de fer-me afegir 3 preguntes de cop a la llista que tenia preparada aquí per preguntar-li. Ramon, molt benvingut. Bueno, molt agraït, sobretot, de que m'hagis convidat al teu programa. Vamos, podcast de referència del món trekkie en català, indiscutiblement. Vamos, increïble. Estic als núvols perquè no m'ho acabo de creure encara. Indiscutiblement, perquè podcast del món trekkie en català com a tal només n'hi ha un que és aquest. Bueno, indiscutible, ja et dic, però vamos, estupendo. Vull dir que el mèrit, jo t'agraeixo les teves paraules, però el mèrit que tinc sobretot és de ser l'únic que ho fa ara mateix i salvant alguna altra gent, Ets un Zefran Cochrane del podcast en català. Està bé, està bé, les borratxeres les tinc, la música també, i ara només em faltaria, diguéssim, tenir un míssil nuclear per volar a l'espai. Dius que sí, Bueno, espera, tal com està el món, els míssils nuclears falta poquet perquè els veiem a prop, tranquil. Sí, potser m'arriba un aquí al costat del carrer i el puc enganxar. Tranquil. Si no una nau espacial, potser puc fer allò, no sé, un kart o alguna cosa. Un carro de la compra amb el míssil, mai se sap. Escolta'm, molt bé. Ramon, tu ja tens una certa expertesa en el món del podcasting perquè has acompanyat més d'una i més de 2 vegades en Jordi, no?, Expulsant del Núcleo, però escolta'm, t'agraeixo que estiguis aquí avui. Jo no m'he atrevit encara a destapar-me jo, o sigui que... Tot arribarà, ja veus que aquí, i aquí tens 2 proves. Qualsevol es munta un podcast,
Bastant, tant en Jordi com jo som exemple d'això. Escolta, Ramon, parlem de Star Trek un momentet amb tu, perquè jo ja sé que expulsant el núcleo fas de tot menys parlar de Star Trek, perquè ja no es parla de Star Trek. O sigui, Star Trek és l'excusa, però no es parla de Star Trek. Home, Déu-n'hi-do, però bueno, endavant, digues. Sí, no, escolta, però tu com vas fer-te Trekkie? Ostres, és una gran pregunta aquesta. A veure, jo crec que com molts de nosaltres de les nostres generacions, una mica per damunt, una mica per davall, gran part de la sort i de la culpa, també diria, és de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió, TV3, Canal 33, a TV3 passaven Star Trek, la sèrie clàssica, al Canal 33 passaven La Nova Generació. Bueno, la veritat que potser el gran culpable seria el pare del Jordi meu, que el cel sigui. Però vull dir, bueno, era un programa que la veritat ens encantava a tots i el veiem junts. Vull dir, l'Star Trek, per exemple, del Canal 33, de La Nova Generació, hi va haver una temporada que el passaven, si no recordo malament, per les tardes, a les 7 de la tarda o alguna cosa així, i nosaltres arribàvem de l'escola i de jugar i tal, i bueno, a la cuina amb el meu pare, a veure a la tele que teníem a la cuina, que era una tele petita, a veure el capítol de Star Trek que passessin i vinga, endavant. Vull dir que molt bé, la veritat. I bueno, també et diria que sóc el culpable de que el Jordi s'hagués de menjar unes quantes vegades, només unes quantes, la pel·lícula de Star Trek 3 a la búsqueda d'Spock. De veritat. Versió de videoclub VHS. Unes quantes, no. Perquè, a veure, la veritat moltes. És que tu eres instigador. Sí. La 1 la teníem gravada de Televisió Espanyola, que l'han passat una vegada, i ja llavors ja va quedar, ja la teníem. Amb els putos anuncis, me'n recordo els anuncis. També, la 4 la teníem també gravada de la tele, també. Però la 3 la teníem del videoclub, que, bueno, una pel·lícula... És una cinta que el Jordi ha explicat alguna vegada, una anècdota. Sí. Aquesta és una cinta que es va quedar a casa una temporada bastant llarga. Encara hi és. Però diria que encara hi és. Diria que encara hi és, però bueno. Sí. Però bueno, vull dir... Molt bé, la 2 no? La 2 no la teníeu gravada ni... No. Bueno, vull dir, la 2 també la vam veure de retruc alguna vegada, que la van passar a la tele, o que la vam poder llogar al videoclub, i bueno, i això. I clar, t'estic parlant, evidentment, d'una època bastant abans de la 5 i de la 6, que aquestes, quan van arribar en vídeo, les vam comprar directament. Vull dir, però bueno, també et dic, aquí jo, diguéssim, faig un salt, diguéssim, de lo que és infantesa, adolescència, a ja una etapa semiadulta ja. La gent de la nostra generació, als 16 anys, començàvem a treballar. I començaves a tindre algun caleret i llavors, doncs, hòstia, m'agrada Star Trek. Doncs mira, vaig a demanar al quiosc cada setmana la col·lecció del Planeta Agostini. Doncs vinga. És veritat. Saps el que vull dir? Vull dir que són aquestes cosetes que a poc anàvem fent, no? És curiós aquesta col·lecció de Planeta Agostini perquè ara és com bastant impensable trobar-se una col·lecció d'aquestes característiques als quioscos, on sigui, Vull dir, van treure fa poc, els de Planeta, em sembla que era precisament, van treure fa poc aquesta col·lecció de naus de Star Trek d'Igelmos, no sé si us va arribar la publicitat per algun lloc, etc. Però era una publicitat que només era una col·lecció que només la feien si l'encarregaves, diguéssim, prèviament, si la reservaves, però no va arribar mai als quioscos. És curiós perquè ara costa molt, no?, trobar coses aquestes, així com en el seu moment Planeta d'Agostini, que va crear molts fans, aquesta col·lecció de VHS. Sí, jo crec que Planeta, igual com altres editorials que havien treballat molt amb el sistema de fascicles setmanals i quinzenals i mensuals i tal, clar, vull dir, s'ha canviat el format del col·leccionable. Avui en dia el col·leccionable és bastant més selecte. La gent potser també exigim més qualitat al producte. Perquè, a veure, jo, per exemple, les últimes col·leccions que he fet així, amb aquest format així, per exemple,
pues són, jo què sé, les figures de les pel·lícules de l'univers cinematogràfic de Marvel, per exemple. Sí. I llavors, vull dir, clar, ja són unes figures ja d'un tamany de, no sé, deuen rondar els 15 o 18 centímetres, segons l'eslògan, pintades a mà, però bueno, això... Vale, però estan currades, la veritat que, ostres... I vull dir, igual, també vaig començar el col·leccionable de l'Iron Man, que venia en peces i muntaves un Iron Man d'uns 60 centímetres. Però al final no el vaig arribar a acabar. Bueno, també és veritat que la de les figures de Marvel tampoc no la vaig arribar a acabar perquè hi havia moltíssims números, però moltíssims, i el preu es disparava bastant. És que la pasta és la pasta. Clar, les figures aquestes de l'Eagle Moss demanaven bastants calés. Sí que és veritat que, a veure, aquestes figures són molt ben parides i realment és com si tinguessis una nau, una maqueta d'una nau amb escala, no? Però, clar, amb una escala bastant petita, mira, jo vaig tindre la sort, vaig tindre la sort de poder fer un viatge als Estats Units i, bueno, a part del que comentàvem abans, que vam anar a veure l'Enterprise que hi ha a damunt de la coberta de l'USS Intrepid, doncs una de les coses que també vaig poder va ser xafardejar les botiques de còmics, no? Allà a Nova York, bueno, vaig entrar en una botiga de còmics i, bueno, allò estava ple de còmics del que volguessis i de col·leccionables encara més. I clar, hi havia tot de naus de l'Eagle Moss, totes les que volguessis. Vull dir, vamos, increïble. Hi havia unes postades, de fet, vaig tirar fotos de tot. El dia que les troba, si me les demanes un dia, te les passo. Però vull dir, una barbaritat. Va ser això. Per un trequi d'aquí, del nostre país, vull dir, és que anar allà i trobar-te amb una estanteria en un moment donat totes les naus de l'univers de Star Trek és impactant, t'ho dic en sèrio. És superimpactant. Sí. Vamos, quasi que és un somni humit de quan eres nen petit, doncs igual. Vamos. És que sí, ara és el que diem, aquí és complicat. Sí que és cert que ara pots trobar coses a eBay molt fàcilment i allà n'hi ha de tot i que, per tant, el món s'ha fet molt petit i ets capaç de fer-ho, però aquella despesa no supèrflua, però aquella despesa puntual que feies en alguna de marxandatge o en alguna coseta, quan tenies possibilitat, aquí és difícil de fer i és una llàstima perquè, vaja, així com altres sagues com Star Wars, Marvel, que deies tu, no? És molt fàcil trobar qualsevol cosa. És superaccessible. Dóna la sensació de que Star Trek no sigui algo local. M'entens? Quan a Star Wars és algo local, perquè ho pots trobar al quios de la cantonada. M'entens? O com Marvel és algo local. És algo que és de fora, però pot ser algo local. En canvi, en aquella època que dius tu, que sortien els VHS de Star Trek i que podies anar a algun lloc i trobar-te algun còmic de Star Trek o podies... T'ho feien proper. Exacte, era més local, és una mica aquest... Efectivament. I ara no. Tu podies anar a qualsevol quiosc o llibreria o papereria de Catalunya i t'ho facilitaven, ho trobaves cada setmana. No hi havia problema. I tampoc no recordo que fos un preu prohibitiu, la veritat. Lo que arribés, també hem de dir que a Star Trek a Espanya sempre ha sigut l'últim. Bueno, no, però clar, jo em refereixo a la col·lecció de Planeta Sí, amb això sí. dels vídeos i tal. Sí, però sense anar més lluny, aquí, per exemple, a Barcelona recordo la Gigamesh, la llibreria de Gigamesh, recordo jo entrar una vegada quan era petit i tenien un grapat de naus aquestes de Star Trek de Playmates i el pont de l'Enterprise de Playmates i un transportador de Playmates. És a dir, n'hi havia aquí, fins i tot aquí a Barcelona, més enllà, a Barcelona, a Catalunya, diguéssim, més enllà de perdoneu, que els barcelonins som això, que som molt barcelonautes i centralistes i sembla que no m'existeixi a Barcelona. Ja em disculpareu, Jo no t'enganyaré, però les maquetes de RTL i AMT que havia aconseguit de fer i portar... A Lleida, no? Doncs les havia comprat o a Barcelona... O a Lleida, no? Alguna. O com a molt a Lleida capital. Sí, a Lleida. Com a molt. I era un mèrit. Encara se'n trobaven. Ara, és que ara, que estem en un món on Star Trek està més globalitzat, on s'estrena un Star Trek, no diari ni mensual, però ja m'enteneu, vull dir, on s'estrena un Star Trek al nostre mercat amb facilitat,
És que no hi ha res, no hi ha res. L'única botiga on realment hi ha alguna cosa aquí a Barcelona de Star Trek ara mateix és la FreeQuest, allà a la Gran Via, no sé si la coneixeu, al costat de la plaça del Turer. No la conec. coneixia, aquesta. És una botiga relativament nova de fa pocs anys, diguéssim, a la Gran Via, al costat muntanya, no sé si està entre Roger de Flor i Nàpols o per allà, molt a prop del triangle friki aquest on estan la Gigamesh, la Norma Còmic i tot això, relativament a prop, però un pèl més aïllada, i allà encara tenen una secció molt petiteta on et trobes algunes naus a Eaglemoss, on et trobes alguna nau d'aquestes de Playmobil, amb l'Enterprise aquella Playmobil gran, amb alguna cosa més, alguna maqueta, alguna cosa, però és que és l'única que realment ha mantingut la causa. La resta, ni Gigamesh pràcticament té res, no tenen ni llibres de Star Trek que antigament en tenien, tenen potser un o dos, com a molt, i perquè els tenen allà d'estoc. Ojo, que no el critico, vull dir, entén-me, no és tant un problema de la llibreria, que entenc que la llibreria jo crec que fa la el que llibreria pot, sinó és un problema, entenc, de la distribució. Exacte. Clar, i a veure, i també hem de pensar que, a veure, quan un obre un negoci és per vendre coses que els clients reclamin. I els trequis tampoc, sembla que no són molts trequis o no reclamem gaire. Una de dos. Ja pot ser. Clar, és que, a veure, vull dir, és que per una altra banda, al nivell de lo que dius tu distribució, mira, Star Wars han fet moltes cagarades durant els últims anys, diguéssim. Però una cosa amb la que sí que han triomfat a l'entrar a l'entorn de Disney és que Disney, el tema de la distribució de jugueteria i de merchandatge, el té super avançat. Vamos, té 25 nivells per damunt de qualsevol altra franquícia. Llavors, vull dir, han convertit joguines amb Star Wars. Bueno, és que te'n vas a botigues d'aquestes de joguines de descompte, que trobes joguines per 5 euros, per 10, per 20 euros, i pots salvar el dia amb joguines de Star Wars amb aquests preus. Sí. Efectivament. És increïble. Vull dir, trobes coses de Marvel i trobes coses de Star Wars. I Harry Potter, i El Senyor de los Anillos. També. Però no tant. També. Escolta, jo igualment tinc esperança, és a dir, ara Lego ha tret fa poc l'Enterprise de Lego, una Enterprise gegant. Guapíssima, però molt cara, caríssima també, Molt cara, molt cara. Hi ha 400 motius per pensar. Aquí està el tema, Efectivament. Però com a mínim, escolta, mira, que una marca com Lego aposti per això també té el seu què, perquè fins ara una primera marca com Lego no hi apostava, i això vol dir que alguna cosa es mou. Ara s'han anunciat també noves joguines i noves miniatures de Nacelle Toys i d'altres coses que han anat anunciant, no? Però Nacelle Toys està traient una línia molt xula de joguines també ara, de moment als Estats Units, i espero que alguna arribi aquí o alguna cosa a veure. Fins i tot fa uns dies llegia... Perdona. Aquí a Europa... Digues. Aquí a Europa, una cosa molt valenta que van fer, per exemple, els de Playmobil, va ser treure la nau Enterprise de la sèrie clàssica i també una... Bueno, això no s'ha vist tant, però també havien tret una au de presa Klingon, com la de Star Trek 3 o Star Trek 4, per exemple, també l'havien treta. Era la de Playmobil. Ostres, crec que era la de la 3. Entenc que és la de la 3, bueno, que és la mateixa. És la mateixa, però els personatges, com que n'hi havia uns Klingons també i tal, els personatges i tot, era de la 3. Era molt xula també. Sí. Però, vamos, això, diguéssim, podríem dir que és un acte de valentia, no? O intentar obrir mercat amb algo que no tens clar si ho col·locaràs o no ho col·locaràs. I, clar, també amb un preu que ja picava una mica, perquè, lògicament, vull dir, no és barat, aquestes coses. No és barat. No, i efectivament, i en aquest cas a Playmobil sí que feien aquestes naus que eren cares, però després no feien altres kits més petitets o més... Sí que van fer aquestes figures clauer de l'Spock i alguna coseta més, però no van fer en cap cas un kit més petitet que diguis, escolta, doncs mira, per 20 o 30 eurets m'enduc, jo què sé, un party team d'exploració d'algun lloc d'aquests, saps? Sí. Amb un mini tricorder i un mini... Exacte. Mini comunicador... I un phaser i fora, saps? Sí, clar. Un mini phaser i vinga.
Efectivament. Molt bé, Ramon, Jordi, escolta'm, jo us agraeixo molt que estigueu aquí. La Vinyet, que també la teníem com aquí, la nostra ja és col·laboradora habitual, ja ho dic sempre, la Vinyet, de tot arreu, perquè està a tot arreu. És la madrina, Efectivament. Havia d'estar, però al final, pobre, no ha tingut un tema familiar i de moment sembla que no ha pogut estar, i si arriba en algun moment ja la connectarem. Bueno, Vinyet, t'estimem. Sí, sempre que vingui serà un regal per tothom, no? Ja ho sabem, això. I et trobem a faltar, al nostre cor. Sempre. Escolta, però si us sembla, jo us agraeixo molt que estigueu aquí els dos per parlar de música. Sí. I ja sabeu, perquè això ho sap el Jordi sobretot, però Ramon, això ja dependrà una mica de tu, de si tu passes o no tu passes bé. Com a mínim teníem 2 capítols més de música programats per la propera temporada. Per tant, sí. Que ara no sé si són 2 o ja seran 5, perquè com que hem anat ajustant una mica tot... Tot es parlarà. Anem fent un rere l'altre i veurem què passa, saps? Sí, jo crec que poc a poc i bona lletra i tot ho anirem fent. Però escolteu, que no m'oblidi, complementen molt bé el que parlarem avui, el que vam parlar al capítol 24, un especial de música diegètica que va fer el Jordi a Expulsando el Núcleo amb l'Andreu, música diegètica a Star Trek. La música que escolten els personatges dintre de les pel·lícules i sèries, no? Exacte. Molt encertat. Sí. Això és, per exemple, quan en Picard demana un mambo a la seva cabina... Exacte, és música diegètica. És la música que escolta en Picard. Efectivament. Jo sóc molt fan de la música que escolta Zefran Cochrane. Jo també, tots ho som, això. Jo també. Em vaig comprar... Tot i que la vaig malinterpretar al principi. Jo em vaig comprar la banda sonora en CD a l'època en la que jo era un incult musical. Bueno, encara ho soc bastant, d'incult musical, però a l'època en la que no tenia ni idea de música, recordo que vaig comprar-me el disc, la banda sonora de First Contact, només per tenir aquelles cançons. I l'altra, la de Magic Carpet Ride, meravelloses. Sí, meravelloses. Temassos. Per tant, escolta'm... Bueno, jo et dic una cosa, és un gran capítol, a més vaig estar molt ben acompanyat, saps? Que això també amb l'Andreu. I hi ha una sorpresa dins del capítol que la gent que no se l'ha escoltat no han dit res perquè no l'han escoltat, ¿vale? Però hi ha una sorpresa bastant gorda dins del capítol, així que, bueno, invitem a tothom a que vagi i se l'escolti. Sí, diguem que és una connexió internacional. Exacte. Per tant, escolta'm... Ni més ni menys. Molt bé. Vale, molt bé. Molt bé, Jordi, Ramon. Anem per feina, va. Avui anem a parlar de James Horner i de Leonard Rosenman. Sí, senyor. Vaya, paraules majúscules en els dos casos, Bueno, grans musicassos, la veritat. Grans musicassos. Absolutament. Jo crec que pels més profans en la matèria, James Horner és el més famós dels dos, evidentment. Sí. Però jo crec que... Escolta'm, mira, Rosenman va aconseguir una nominació a l'Oscar per a Star Trek 4, cosa que Horner no la va aconseguir. Per tant, jo crec que aquí tenim dos músics de molt nivell. I que serà un plaer analitzar-los musicalment els dos, ¿vale? Serà un plaer, t'ho dic. Sí, perquè són molt grans. Fantàstic.
Horner va musicar Star Trek 2 i després també va fer el mateix amb Star Trek 3 i en canvi Rosenman va fer-ho amb Star Trek 4, la més, no sé si dir la més diferent de totes les pel·lícules musicalment parlant, però que estava escoltant ara trossos també per preparar-me una mica, per començar a entrar, no, en el capítol d'avui i, carai, quina meravella també. Sí. No sé si... Comencem una mica per les diferències entre ells, perquè realment tenim dos Horners relativament diferents, és a dir, el tio Horner és un músic, no, que agafa Star Trek 2, entre altres coses, perquè necessitaven fer una producció més barata, més econòmica. Això t'ho explicarà molt bé el Ramon, que això ho té controlat el Ramon. Efectivament, no? I per tant necessitaven un músic amb talent, però que no fos tan car com Jerry Goldsmith. Correcte. I el tio fa una Star Trek 2, el que jo deia, és a dir, com una música molt més aventurera, molt menys melòdica, molt més militar. És molt curiós perquè justament a la primera pel·lícula en Jerry Goldsmith li van dir no volem música de vaixells que soni a Marina. Li van dir, taxativament, li van dir. Sí. La idea que tenien ells era una Odissea en l'espai i un 2001 Odissea en l'espai era la idea que tenia el director. I això és el que van fer. I és el que van fer, bàsicament. Els hi va sortir alguna cosa al·lucinant. Per mi és una de les meves pel·lícules predilectes, tot i que s'ha de reconèixer que té un ritme més lent, més pausat. Però, bueno, escolta'm, és una pel·lículassa, igualment. I la banda sonora. No per veure-la la primera de la saga, però sí per disfrutar-la a tope. Musicalment, els arpegis de piano que hi ha quan estan a dintre de les entranyes d'en Baker i tal, és al·lucinant. Musicalment, és una passada, aquella pel·lícula. Llavors, fas un canvi de paradigma pràcticament total quan vas a Star Trek 2. A Star Trek 2 et trobes una música, de vaixells i de submarins, estupenda. Això el Jordi ja ens entrarà més en detalls, però el tema és aquest, que, clar, vull dir, el director de la pel·lícula ja tenia una idea més... ell volia escenificar una batalla de submarins de la Segona Guerra Mundial. Si em permeteu... Era la idea que tenia al cap ell. Si em permeteu, no només amb això, o sigui, no només amb l'escena de la que parlarem, no? De la famosa batalla entre les dos naus, els dos capitans que no... A la Mutara Nebula. Exacte, ¿vale? Llavors... Pensamiento en 3 dimensions. Ni més ni menys, ¿vale? Però, enteneu-me, o sigui, tota l'estètica de la pel·lícula canvia. O sigui, és necessari que el color musical de la pel·lícula canvi perquè, o sigui, si analitzeu la banda sonora, i ja ho vam fer quan vam analitzar la banda sonora de Goldsmith té uns recursos, ¿vale? Superelevats. Vam estar parlant de Goldsmith i vam dir que segurament els dos millors compositors de la història del cine són Goldsmith i Williams, saps? Williams. O sigui, segurament, ¿vale? Aquí estem parlant d'una altra cosa. Aquí estem parlant d'un músic amb moltíssim talent, ¿vale? Amb unes concepcions més modestes, però no per falta de talent, repeteixo, sinó per falta d'experiència, ¿vale? Per falta d'haver estat dins del mundillo. Tot s'ha de dir, ¿vale? Que tot i que li van dir no facis res, perquè ell el primer que va preguntar va ser el mateix que va preguntar Goldsmith, què faig? Agafo trossos de música que ja s'hagin fet o què fem aquí? I Nicolas Meyer li va dir no. Aquí farem una pel·li completament diferent. Això és una altra història. Vull un tema original, o sigui, la fanfàrria de Goldsmith és una passada, però no vull que s'assembli a la fanfàrria de Goldsmith. Vull una altra cosa. Això és una altra pel·lícula. Això és una altra pel·li. És una altra història, és un altre concepte. ¿Vale? Clar, l'estètica té molt a veure aquí. I quan parlem d'estètica, parlem no només d'estètica visual, estètica auditiva. És necessari tenir aquesta concepció més marcial, ¿vale? Un pelet més marcial, tot i que a nivell de fanfàrria, per mi és una pedaço de fanfàrria, O sigui, si ens posem a analitzar tots els instruments que hi ha, que per cert tinc aquí, Marc, això no ho tens tu, no t'ho he passat, ¿vale? Però, i això ja t'ho dic, els dic als catatrekkers.
he fet un arranjament MIDI molt senzillet, ¿vale? De lo que seria el tema original del tema de Star Trek 2, ¿vale? Gràcies per apuntar-me, Ramon, perquè sóc dispers al màxim, ¿vale? I tinc aquí ho he fet per seccions, a veure, no m'he currat massa el son, simplement és perquè es vegi, ¿vale? Però m'he currat una miqueta perquè es vegi i s'entengui que realment aquest tio podia ser que no tingués gaire experiència o que hagués fet coses més aviat, amb poca rellevància, per dir-ho d'alguna manera, no? Que el Ramon us explicarà a què es dedicava aquest home abans que el descobrissin, ¿vale? Home, tenia molt mèrit, perquè feia música per produccions supermodestes, però a part feia música per tràilers d'altres pel·lícules. Aquí està el tema. I representa que el Nicolas Meyer, quan li passen unes cintes, el tio comença a escoltar música de diferents compositors i tal. I comença a escoltar unes peces que eren molt curtes, que venien a ser peces per tràiler. Sí. I el tio flipava. Diu, hosti, qui és el tio que fa aquestes músiques? Però si són millors les músiques del tràiler que les pròpies bandes sonores. Que l'hem posat després. Saps? Increïble. I doncs mira, era en James Horner. A on volia anar, perdó, i gràcies per apuntar-me això, però on volia anar? Quan va preguntar voleu que faci algo similar a lo de Goldsmith, és que realment hauria pogut fer algo similar a lo de Goldsmith, perquè no oblidem, i això és important de saber-ho, que és que en certa manera va ser alumne de Goldsmith. En certa manera, no va ser alumne de Goldsmith, vull puntualitzar-ho això, perquè si no, la gent que controla de veritat se'n fotran al damunt. No t'estic dient que va ser un padawan de Goldsmith, no t'estic dient això. T'estic dient que tenia relació... Va ser un espectador de luxe. Un espectador de luxe. Aquí està el tema, perquè va poder estar a les sessions de gravació de la banda sonora de Star Trek 1. I això és molt guai. Aquí s'entenen moltes... Això és un luxe. Aquí s'entenen moltes coses. Perquè a nivell de distribució d'instruments, amics meus, i aquí sí que ja podríem parlar, perquè l'estil no té res a veure. Però com distribueix els instruments, s'ha de dir, cada músic té la seva manera de fer les coses, Però si analitzes la fanfàrria, els instruments que utilitza la fanfàrria, diràs, és una simfònica. Tots són simfòniques, però no són igual Bartók que Mozart, no? Per algo. És per algo, no només és per l'estil, és per com s'utilitzen els instruments. En aquest cas passa el mateix. Fa servir els mateixos recursos d'instruments, d'instruments, no ni d'arranjaments ni de melodies, d'instruments. Una cosa molt important a dir també, i això crec que és necessari de dir-ho sempre, a Star Trek hem tingut probablement els millors melodistes que hi ha hagut al món del cine, sense comptar el senyor Williams, Jo per mi ja sabeu que per mi Williams és Williams, això ho sento molt per tothom, Jo crec que absolutament. I per tothom que té dos orelles, saps? O sigui, m'entens? Però, és que s'ha de posar... Realment s'ha de parlar en majúscules d'aquest senyor, del senyor James Horner. Perquè, com us deia, era un tio que venia de treballar amb sintetitzadors, amics meus. Un músic de carrera, Un músic... Ramon, sisplau, recorda a quins llocs va estudiar aquest home. Si te'n recordes, que tu ho tenies això més a mà. Però no sé si va ser al London College of Music, no? Mira, aquest senyor, al Royal College of Music a Londres. O sigui, a veure, aquest personatge, que podríem dir, James Horner, tot s'ha d'entendre que, a veure, amb ell el món del cine no li era una cosa profana, perquè el seu pare havia sigut productor de pel·lícules. Llavors, vull dir, però amb aquest home no el va enxufar no parlem d'enxufisme, No parlem d'això, No. El que estem parlant és que, diguéssim que a casa seva no hi havia problemes, diguéssim, financers. Son pare es guanyava bé la vida i la cosa... I això ajuda. Llavors, doncs, llavors vull dir, a veure... Ell va poder dedicar-se al que volia, que era això. Exacte. Ell va començar a tocar el piano amb 5 anys i arriba un moment que li diuen, aquest nen val per músic i val per músic clàssic. I per compositor, sobretot. Val per composar, per arranjar, per orquestar...
se l'ha de portar, se li ha de potenciar les actituds. Llavors se'l va portar a la Royal College of Music de Londres. Una vegada va acabar els estudis allí, vale? Que no són uns estudis que es facin amb 2 o 3 No. Vale? Medicina, Llavors, com medicina, vale? O sigui, tira per han acabat es va traslladar a la Universitat del Sud de Califòrnia a llicenciar-se en música. Segurament, perdona'm, permet-me apuntar. Estic pràcticament segur que el que va estudiar als Estats Units segurament seria música moderna i jazz, a part d'orquestració, ¿vale? Però és el més segur... I es va doctorar allí. És el més segur, t'ho dic... Tenia un doctorat en música. És que és el que et dic, és el més segur perquè... I això ha passat, ara ja no passa, perquè gràcies a la globalització i a com van les coses, avui en dia tu et pots treure un títol de Berklee a Barcelona sense problemes, ¿vale? O sigui, un títol no t'estaràs traient la carrera Berklee, ¿vale? Però estaràs treballant amb el format de Berklee, amb el format d'estudis de Berklee, ¿vale? Això, als anys que parlem, als anys 80, aquí... als anys 70, als anys 60... Exacte, a l'època que ella estudiava, permeteu-me, no? Aquí a Europa només s'estudiava música clàssica, ¿vale? Música clàssica, no parlem ni de jazz i punto. De fet, passava al revés, no? Els músics d'allí venien aquí a estudiar música clàssica i els músics d'aquí se n'anaven allí a estudiar jazz, no? La base s'entenia que s'havia d'estudiar amb música clàssica i després t'especialitzaves fent... Sí, arreglos per arranjaments per Big Band. A veure, realment, si tu et poses a analitzar com s'arranja una Big Band, és tan difícil arranjar per una Big Band com arranjar per una orquestra sinfònica. És igual de complicat, O sigui, tindràs uns instruments diferents, amb tessitures diferents i tal, però és igual de difícil. O sigui, i el que vol aquesta gent, precisament... Bueno, i arranjar coros. No oblidem que aquesta gent no només treballen amb orquestra, treballen amb corals grandioses. Us haig de dir una cosa. Aquest estiu de l'any passat, a mi, casualment, mireu, la meva dona és molt detallista. Llavors, doncs, aquí us recomanaria una orquestra sinfònica que fa gires per tota Espanya, que és espanyola, curiosament, és espanyola, vull dir, el director és valencià, vull dir, a veure, al final, vull dir, és una orquestra sinfònica que s'han donat compte de que el format amb el que poden vendre la música clàssica, digue-ho d'alguna manera, és la música de cine. Que és la música clàssica actual? És que és així. Exactament. És la Film Symphonic Orchestra. Bueno, aquesta gent, per exemple, han sortit a molts programes de l'Hormiguero, per exemple, ho podeu veure per YouTube, ho podeu buscar sense cap moment. La FCO, i trobareu un fotimer de detalls a l'Hormiguero, per exemple. Pues aquesta gent, l'any passat, feien un concert especial dedicat a James Horner. I la meva dona, ostres, ho va veure en un reel d'aquestos d'internet i em va pillar les entrades. Vam anar a Madrid expressament a l'auditori de la Comunitat de Madrid, a veure-ho. I, vamos, jo us he de dir una cosa. Jo estava superemocionat perquè sóc un fan de Horner des de sempre. Però començar el concert amb la banda sonora de Star Trek 2 sonarà malament el que dic. Em vaig cagar la pota. Clar. Quina meravella. Impressionant. Però és que l'arranjament, hi havia uns coros per damunt de la música que nosaltres entenem com a la música normal del tema. Hi ha uns coros a l'arranjament original. Sí. És flipant. Sí que hi són. Flipant. Sí. És flipant, de veritat, Superemocionant. Sí. Jo no vaig ser conscient. Jo no vaig ser conscient d'això que dieu de la música clàssica i la música del cinema fins que vaig escoltar ja una mica més, ja amb 18-20 anys, El Senyor dels Anells, quan Howard Shore explicava que havia parit tota la banda sonora com si fos una gran òpera en 3 parts. Llavors vaig pensar, hòstia, doncs llavors va ser quan realment jo vaig ser conscient de... Perdona, tio, ho havia de fer. M'encanta. No, aquí és quan vaig ser conscient, per tant, estic totalment d'acord.
amb això que dieu. Jo, si voleu, entrem ja a fons amb Horner, perquè aquí jo anava a fer una comparativa entre el primer Horner, el Horner de la tercera i després Rosenman abans d'entrar, però jo crec que val la pena que entrem directament, perquè ja tenim... Ja hi hem llançat molta informació, no? Un Horner que agafa l'encàrrec de Star Trek 2, el que dèiem, amb la difícil tasca d'haver de substituir Jerry Goldsmith, aquí amb una edat molt jove, perquè en aquest moment Horner devia tindre entre 26 i 28 anys. 28, segons el que tinc aquí. L'encàrrec li van fer amb uns 26 o 27, i llavors va prendre posició del càrrec als 28. Efectivament, una banda sonora que va haver de rodar van haver de musicar relativament ràpid. No, poca conya, temps rècord. A veure, la composició... Ell va generar la partitura amb 6 setmanes. Imagina't. Quan es triga habitualment en fer una cosa això? T'explico. Normalment un treball d'aquest tipus, normalment parlaria amb un John Williams, per exemple, perquè em féssim una idea, perquè d'aquí un rato parlarem de catxers i el que tinc més a mà, diguéssim, per fer alguna exposició, seria de John Williams, no? John Williams, per exemple, es tira uns 3 mesos per fer una partitura. Però, bueno, estem parlant d'unes partitures magistrals, vull dir, evidentment. Aquí parlem de la meitat de temps. 6 setmanes és la meitat de temps. I després tenint problemes reals de pressupost. Problemes reals de pressupost. Penseu també com es fa. Vale? O sigui, perquè el temps en el que ho va fer és espectacular, però pensa que és matemàtica, vale? O sigui, no només es tracta de ser capaç de composar una bona melodia que funcioni, és que has de fer encaixar aquesta melodia. Llavors, t'han de passar el material, jo us dic perquè jo n'he fet algun, i tu saps, Ramon, que tu m'has vist treballar amb això, jo n'he fet alguna alguna banda sonora per algun curt, vale? I porta un curro que no vegis, o sigui, jo vaig fer una obra d'una hora, són 54 minuts, Fora el desterrador, vale? 54 minuts, vaig estar 6 mesos per fer-la, vale? Tot s'ha de dir, no només ho vaig escriure, jo vaig haver de tocar absolutament tots els instruments, vale? I hi havia 120 instruments, o sigui, vaig haver de tocar-ho tot... Bueno, tu vas fer el que passa en moltes pel·lícules per televisió als Estats Units, que sents una banda sonora sintetitzada, perquè sense els instruments tots són sintètics. Exacte. Perquè no dona per contractar una orquestra de cambra o una orquestra sinfònica per gravar la peça i ho ha de fer el mateix compositor amb els seus medis a l'estudi, amb un DAW i amb sintetitzadors. Amb sintetitzadors. Que és de forma cutre el que jo he fet amb el MIDI que us posaré avui, eh? O sigui, m'entens? O sigui, és així. El que passa que en comptes de ser una obra meva és una obra d'una altra. La base és la mateixa, però els sons que has fet servir uns sons que són molt adequats perquè tothom entenguem que és algo sintètic. Exacte, aquí anava. No, perfecte. Aquí no has intentat emular res. No has intentat emular cap orquestra sinfònica. No. Perquè per medis ho podries fer. Ho he fet i ho faig, de fet. Saps? Ho he fet i ho faig. Però al final és això. Però és així. Sí que s'ha d'entendre això. També depèn molt del nivell de dificultat, perquè tu... Depèn molt del que hagis de gravar. Estem parlant d'una peça... O sigui, estem parlant de peces per Star Trek. Llavors, és complicat. Sí que és veritat que com li van enfocar, que aquí és una mica lo interessant i és com ell ho va treballar, li van plantejar que ell només tingués que treballar en 3 temes. O sigui, que a partir d'aquests 3 temes, aquests 3 leitmotivs, per dir-ho d'alguna manera, es desenvolupés tota la peça. I al cap i a la fi, la música incidental és anar treballant amb els trossos que tens i anar intentant sumar a l'obra, no? Però aquí s'ha de pensar en 3 peces importants. L'obertura, el tema de Khan i el tema de Kirk. A part, lògicament, hi ha un tema d'Spock, perquè hi ha un desenllaç, et van preparant també per això, hi ha el tema del Genesis, que això ja vindrà una mica més endavant, però, sobretot, a l'hora de parlar de Star Trek 2, i això hi ha una entrevista molt xula que li van fer a Horner. En Nicolas Meyer. No, la que jo comento no és la del Meyer, Ramon. Jo comento una que li van fer a Horner mentre estava gravant l'obra, no? I ho estava explicant. I aquesta he tingut accés a ella fa poquet. I comentava que ella es va centrar en aquests 3 temes, no? El tema de Kirk, el tema de Khan i el tema de la intro. A partir d'aquí ja van sortir la resta de coses.
m'entens? També hi ha Us sembla... una coseta tonta, Marc. Digues. Tots els músics, i això passarà quan escolteu música de qualsevol músic, ¿vale? Tenen algo reconeixible, ¿vale? Algo que dius, hòstia, això està sonant a tal músic. Diràs, s'ha copiat a si mateix? En moltes ocasions no és culpa del músic, això, ¿vale? Penseu que a Hollywood, per treballar, per fer els muntatges, es posen bandes sonores provisionals a damunt, ¿vale? I a vegades s'agafen bandes sonores del propi músic, ¿vale? Provisionals, es posen allí i quan el director ha acabat de fer el muntatge li diu, tio, aquí fes-me alguna que s'assembli a això. Llavors, James Horner té una frase que l'heu sentit 1000 vegades i és... A veure si em surt, Això ho sentireu 40.000 vegades. Com li diuen? El paraparà. El parabarà. Parabarà, això. Parabarà, pop. Són moments de tensió, són moments... No? Aquest és molt clàssic, no? És molt Horner, això. O sigui, ho sentireu en qualsevol peça. Ho podeu sentir des d'aquí a Star Trek fins amb uns instruments concrets fins a Avatar. Vale? A Avatar surt quantitat de vegades. Els moments de tensió... A Apolo 13, aquest parabarà el recordo moltíssim. Per exemple, és que és algo supercaracterístic. Clar, el que passa que... No ho hem dit, però Horner té bandes sonores a Aliens, a Willow, Braveheart, Apolo 13, Titanic, Avatar, una mente meravellosa... Té un catàleg espectacular. No sona igual, però el mateix motiu fet amb un piano, no? Sona d'una manera i amb aquesta velocitat, però imagina que jo ho faig amb un horn francès i faig... Ja t'estic canviant per completar el rotllo. I si baixes una octava, faràs un Hans Zimmer, també. Canvia per complet, ja. És que ja t'està donant, o jo què sé, amb una flauta, M'entens? I t'està canviant per complet tota la sonoritat de tot. Ja, pues, si ho fas amb un saxo, per exemple, jo ara aquí no tinc cap saxo, però bueno, ho fas amb un saxo, pues tindràs algo completament diferent. Puc posar un saxo, si vols, el posa'm un moment, Però bueno, ja m'entens. Crec que s'ha entès el que volia explicar. No? Sí. Molt bé. Escolta, jo ja saps que jo part de la meva feina en aquests capítols de música, com que vosaltres en sabeu molt més que jo i vosaltres aneu fent, i ja veieu que vosaltres aneu fent l'un amb l'altre, part de la meva feina és simplement anar centrant-nos i anar avançant. Llavors, em sabrà greu que de vegades us sembla que us tallaré. Que va. Cap problema. I si no us tallo us tallo el rotllo com a mínim. No, que si no ens perdem. I sí que us demanaré que puguem avançar una miqueta perquè, a veure, ja sabeu que els catatrequers ho saben que a mi m'agrada deixar els capítols en un parell d'hores i després mai compleixo, però que bueno, hi poso voluntat, Anem. Escolta, el que us deia, sense ànim de tallar-vos el rotllo, voleu que entrem ja amb Horner allò a analitzar una mica el detall de la música, no? Tu ara, Jordi, deies aquests 3 temes principals que ell va composar. Exacte. Però no sé, per on voleu començar? Mira, jo començaria pel principi, ¿vale? I si et sembla, et demanaré que posis el main title, o sigui, el tema principal de Star Trek 2, que és l'obertura en la que ens està dient James Horner: hola, nois, això és Star Trek, el meu Star Trek. Disfruteu. Molt bé, doncs vinga. A veure si el trobo aquí. Aquestes trompetes que sonaran ara són espectaculars.
Quina meravella, no? Fantàstic, per això sentit en directe és espaterrant. No, és una peça brutal. Espaterrant. O segueix la tendència, vull dir, clar, és una banda sonora que ha de plasmar amb so el que ens ensenyen amb imatge. Doncs vull dir, clar, Exacte. Quan aquí es pren la decisió dictatorial del director de canviar els uniformes, a veure, vull dir, lògicament, si es canvien els uniformes, que són els pijames de la U, per uns uniformes estil casaques del cinema de la Marina, no? Doncs lògicament... Sí, que dic una cosa, que van funcionar estupendament bé i van ser el que va fer que l'estètica de Star Trek sigui la que hem vist durant totes les pel·lícules, eh? O sigui, realment l'acert de crear tots els uniformes nous de color vermell, amb les insígnies al coll, que això s'ha mantingut ja fins a la resta de... No, perquè a Star Trek, la sèrie clàssica, si no m'equivoco, les insígnies anaven al braç, no? A la màniga. Sí. No? Si no vaig errar. Saps? Anaven a les mànigues. Això de posar-te les insígnies aquí al coll, això és molt de la Marina. Efectivament, sí, són insígnies que són pràcticament medalles, el que s'hi posen. També us dic, per mi, el primer, no? No? Els salts que hi ha, ja ens està dient coses aquí, ¿vale? Jo, si us sembla, et poso, que té molt a veure, ¿vale? El tros MIDI que he creat per fer l'explicació i poder-ho veure una mica amb... Això seria una visió MIDI de lo que va fer James Horner. Lògicament, jo ho he fet a lo bruto, com us deia abans, ¿vale? Però podríem començar a entendre que aquest home sí va fer una fanfàrria, ¿vale? O sigui, quan parlem de que la fanfàrria de Star Trek és la de Goldsmith, no hi ha discussió possible, sí, és la de Goldsmith, però ningú pot dir que això no sigui una fanfàrria. Això és una gran fanfàrria. Si us sembla, us poso la versió, com he dit abans, Super Nintendo, sí. No? Que he fet, ¿vale? I sobretot perquè veieu el tema de que són instruments sintètics i tal, ¿vale? Però per poder-ho superar per pistes també i que sigui... Pues que puguem analitzar una mica. Vale, pues, fixeu-vos, això ja seria després de... A veure, us ho poso... Inclús us poso... Us he posat un clic perquè entengueu el tempo, Clic, clic, clic. Permetiu-me parar. Els violins aquests, sí, jo això ho he fet molt cutre, perdoneu, ja sé que sona cutre, ho sé, ¿vale? Però sabeu el curro que hi ha a fer això, no? O sigui, pues imagineu-vos a crear-ho. Us posaré només la part dels violins, ¿vale? Perquè veieu aquesta filigrana. O sigui... Quina meravella. Aquí ens n'anem a la melodia principal, ¿vale? Que aquí entraria, i us posaré tota la secció de corda. Un momentet. Vale, sí, us poso tota la secció de corda amb aquest també d'aquí. Vaig allà, mira. Tota l'hora.
per exemple. Bueno, és una tonterieta que he volgut fer, no? Perquè veiéssiu una miqueta com va, vale? Lògicament aquí falten instruments també. Per exemple, he creat hasta la percussió, Aquí la teniu. Espera, vaig a posar algo que tingui un tros que tingui percussió. A veure... El timpaní, vale? Que hi és. Pom, pom! Hasta això està allí, jo no m'he inventat res. Li he copiat a... M'he limitat a copiar-ho, Molt bé, molt bé. Molt bé. James Horner també no va introduir, però jo crec que queda millor als gats. Que li fan Sí, una els gats són millors. aportació... Saben el ritme del timpaní, Miau, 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 miau. Ai, sí. Clar, una cosa que m'agradaria dir és que els músics sabem, vale, que hi ha tonalitats en les que és més complicat composar que en unes altres, o que ens resulta a nosaltres més fàcil tocar que en unes altres. Vale? Què vull dir amb tonalitats? Pels que no sàpiguin de què estic parlant. Vale? En la música, vale, tu pots cantar... tenim 7 notes, no? Tenim 12 notes, però tenim les notes que tothom coneix, no? Que és el do, re, mi, fa, sol, la, si. Tu pots partir des de do i cantar la, na, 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 o podries partir de re, na, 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 o des de mi, na, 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 vale? Llavors, a cada instrumentista ens resulta més fàcil, com a compositors, ens resulta més fàcil composar amb una tonalitat o amb una altra. Es nota que a Horner li anava molt bé composar amb do major, vale? O sigui que és la... que amb això no vull menysprear ni molt menys l'obra de Horner, però do major és la tonalitat en la que treballem tots els músics quan aprenem a tocar, no? És la tonalitat de... Vale? Entens, no? Sonrises i làgrimes t'ho explicaven molt bé, no? O sigui, sempre ho dic. És una gran explicació de com funciona l'escala major, vale? Sonrises i làgrimes, no? Doncs va agafar aquesta tonalitat, l'escala do major, i... Però fa aquests salts llargs d'intervàl·lica i aquí està la màgia de la melodia, no? Perquè... Per exemple, si ho veguéssim d'una manera més clàssica... Per exemple, no? Algo que seria més clàssic. O sigui, podria ser el batè, però no. No soc pianista, perdoneu-me, vale, però bueno. Enteneu-me, no? O sigui, no soc pianista. Jo sé tocar pues, el que sempre he tocat, no? Molt bé. Ja estem entrant a la secció de cançons impensables de Star Trek en català. Star Trek en llatí. Exacte. Exacte. Devuélveme la vida que me la has quitado. Ahí estamos. Vinga, va, s'acabó, ja està. Anem a parlar de James Horner, va. Pues llavors, la manera d'orquestrar de Horner és molt similar a la manera d'orquestrar de Goldsmith, ¿vale? Amb les seves diferències. ¿Vale? Una de les coses principals que va voler fer, com t'ho diria, fer èmfasis, ¿vale? És la sonoritat d'uns instruments en concret, que són els horns francesos, ¿vale? Que abans el Ramon ha fet una broma molt tonta que m'ha encantat, home, siendo Horner, m'ha encantat, ¿vale? Però són els horns francesos, jo tinc aquí una versió sintètica del horn francès, ¿vale? Perquè sentiu el... Oh. Això, abans que parlaves del Senyor de los Anillos, el sentiràs moltíssim, el Senyor de los Anillos, el horn francès. És un instrument que es fa servir molt per donar aquest tipus
sensació de majestuositat, no? I és de grandiloquència, exacte. I es fa servir moltíssim tant el títol inicial com el tema que per mi és l'obra mestra, per mi. I això jo us dic que l'art és subjectiu i jo us diré el que per mi és meravellós en aquesta pel·lícula, no només per mi, per vosaltres segurament també, però és com diferencia a el capità, ¿vale? La nau Enterprise, quan està la nau Enterprise i quan està el Reliant? No. Sí, el Reliant. Sí, el Reliant. Vale, perdona, se m'ha anat el Reliant. Vale? I quan és el Reliant? Només sabent la melodia. M'entens? Saps quan està el cant i quan està el Kirk. I quan hi ha el coco i quan... Els gats. Disculpeu-me. Cap problema. Llavors, aquesta és una mica la gràcia. Llavors, si us sembla, deixeu-me posar per mi el que és la màgia realment d'aquesta obra, que és la peça de la batalla de la Mutara. Conegut nostre, el Toma i Daka, Kirk Khan. El Toma i Daka. Sí. Ho poso amb el vostre permís. Sí. Motius molt mariners. Molt mariners. Més pam. I ara ens encanta. Tornem a l'Enterprise. Perdoneu-me, ho he de fer, ¿vale? Perdoneu-me. Fixeu-vos en la sensació del Kirk i la sensació del cant. Vale. Ja m'ho està dient tot. Sí, hòstia, el bo i el dolent. També, si us fixeu, fa major. Vale? El fa major a nivell... Aquí ens podríem posar molt més difícils, vale? Podríem anar a història de la música a nivell filosofia, vull dir que... Exacte. Vale. El fa major sempre s'ha fet servir, i ho podeu analitzar a les bandes sonores de qui vulgueu, tonalitats com el fa major o el re major ens causen una sensació de tranquil·litat, de plaer. Això, te sembla una tonteria, no em resulta agradable, o això inclús, vale? Que és el fa major que us deia. Curiosament, si els combino els dos, ja tenim una sensació de... Hòstia, està arribant aquí el rei de Gondor, no? Per exemple, no? O està arribant Kirk, no? Llega Kirk, no? Podria ser perfectament que està arribant el Kirk de la batalla, no? Llavors, aquestes tonalitats són molt agradables a l'oïdo, però si es fan servir de forma dissonant també poden xocar, que és el que fan amb cant, no? Quan fa el... També està dins de fa, però...
busque l'estridència. Sí. Busque l'estridència, saps? Sí, està buscant aquesta tonalment estridència. hi hagi algo que no acabi de lligar i que interpretis que aquí hi ha algo que no lligui, aquí està algo com malament. I com funcionen les dues coses? Segueixo al mateix lloc on estàvem, vale? Segueixo punxant. Els violins. A veure, clar, és que aquí la percussió recorda que estem enmig d'un combat. Exactament. És que estem enmig d'un combat. És que això és una batalla. Una batalla. Clar, la percussió ens marca un camp de batalla. Clar. És el que està fent. Seguim. A veure, a no ser que s'hagi penjat, no te pengis, no te cuelgues. S'ha penjat. Bueno, és igual. No passa res. Fins aquí l'anàlisi musical. Bueno, enteneu-me, o sigui, realment cada qual que s'escolti la peça a casa seva, saps? Que ho sentiran molt bé, o Marc, posa'ls-hi sencera, saps? Si no passa absolutament. En algun moment la posaré sencera, perquè a mi m'encanta. Lo important és... Sí. És que és bestial. Però crec, i a més intentant ser una mica també concisos, no? Crec que lo important d'aquesta peça ho hem explicat, no? El com està barrejat el so d'un, el so de l'altre i el so de la batalla, ¿vale? Perquè en tot moment ens està explicant la història. O sigui, si tu no necessites veure l'escena per saber el que està passant aquí. És superintuitiu. Et marca el temps percussiu de que estàs en una batalla. I ara entra l'un, ara entra l'altre, ara contraataca l'un, ara contraataca l'altre. Els moments de perill, els moments de reflexió... Exactament, tot això ho tens a la música. Sí, i això és molt difícil de fer, amics meus, molt difícil d'aconseguir. O sigui, com a compositor t'ho dic que soc, o sigui, aconseguir donar el que has de donar perquè l'escena sigui el que ha de tenir, perquè l'espectador senti l'emoció que ha de sentir, és molt difícil, però fer-ho en un Mickey Mousing com aquest que està fent aquest senyor aquí és impressionant, saps? Són ballenes grises? No, són els gats del Jordi. Els gats del Jordi trobant a faltar que estiguessis gravant. La veritat és que sí. Pues porten, no t'ho creuràs, Marc, però porten sense donar pel sac un munt de dies, tio. I avui que estic gravant amb tu, avui sabien que avui era el dia... Star Trek en català. Tothom vol participar a Star Trek en català. En català. Així m'agrada. És el que toca. Vale, si us sembla, jo penso que està ben explicat, penso que mereixeria... Només aquesta obra mereixeria un programa de 2 hores, vale? O sigui, només aquesta peça mereixeria un programa de 2 hores. Que podríem colar a 3 perquè és un reprofitament, però... Sí. Vale. Però que ho entengueu, no? O sigui, que realment jo el que faria ara mateix seria anar també a un tema molt important i molt especial, que és el tema de l'Spock. Vale? Perquè no oblidem que en aquesta pel·lícula ens passa... Els trequis, nosaltres ara ja ho sabem, però amb aquesta pel·li passa alguna molt xungo. O sigui, fem un spoiler de 40 anys després. Jo crec que podem explicar-ho. Entre altres coses, ho vam explicar aquí a Star Trek en català els capítols, no sé si eren 2 o 3 o 4, quan parlàvem de la Gènesis. Per tant, podem dir que mor l'Spock. La vaig arribar a disfrutar, aquesta trilogia. Mare meva. Sí, no? Sí. Boníssim. Marc, t'haig de dir que és espectacular. Espectacular. A més, a mi els capítols, bons, gràcies. Sí. Em va enganxar en un moment especial molt fotut de recuperació d'un dany cerebral i tal. I, ostres, la veritat és que m'obria la ment d'una manera, t'ho dic molt en sèrio, era com tornar a veure les pel·lícules, superben explicat, superben comentat. Vamos. Això ho vam fer amb el Sergi. Amb el Sergi, l'Ignasi i l'Andreu, que són uns cracs, els tres. Sí, espectacular. Què deia, Jordi? Perdó, que t'he tallat.
Ah, i en la nostra llengua, tio. efectivament. I, Escolta, jo què sé, així. continuem amb Horner, va. Vinga, continuem amb Horner, Ara va. que hem fet la part reivindicativa, hem escoltat El tema. tot el tema de la Mutara Nèbula i anàvem a parlar del tema d'Spock. El tema d'Spock. Us el Vinga, punxo endavant. i el comentem una miqueta, ¿vale? També el comentarem també una miqueta a nivell d'instrumentació, ¿vale? Quina Aquí senzillesa, tenim el no? tema d'Spock, ¿vale? Quina senzillesa, però és que poca broma. Tot i senzillesa, necessito que us fixeu amb els instruments que estan fent servir per descriure's a l'Spock, ¿vale? Si jo us pregunto, lògicament, vosaltres ara mateix, des del punt en què esteu, ho sentireu d'una manera concreta. Si després ho escolteu amb auriculars, ben posats, sonarà d'una altra manera. Però aquí hi ha un instrument que no és gaire comú. Vale? A veure si el pilleu. Què us sembla que hi ha Deixa'm aquí? que A què us m'atreveixi sona, a això? dir alguna cosa, perquè a mi em sona amb un instrument que sona... Però, permet-me que primer sigui el Marc el que respon, si no et sap greu. Vale? Perquè primer vull veure què li sembla al Marc. Després m'ho dius tu i després us dic jo el que és. Vale? No sabria dir-te, jo sóc molt inútil per això, si et soc sincer. No, aquest sona. O sigui, l'instrument. Si haguessis de dir-me, això està tocat amb un instrument concret, d'entrada diria què violí, em diries que és? Però és que no... No és un violí, no. Fixa't que té una ressonància molt concreta. Vale? Té una ressonància molt concreta. No us sona a vidre? Ramon? Jo t'anava a dir una altra cosa molt diferent, que segurament... Perquè sé que hi ha un instrument que coincideix a l'execució, a les bandes sonores de la primera i de la segona, que és un instrument estrafalat i tal, vale? Sí, però jo no he comentat... No, és que realment no és aquest. No és aquest. Jo pensava que aquest instrument potser es podia tocar diverses octaves més agut i llavors donar un so... No. X. Es pot fer amb el baix i vam estar parlant, inclús vam posar uns quants talls de com sona l'instrument i es pot fer coses molt interessants, ¿vale? Però no és el cas. ¿Vale? El so que esteu sentint, el més similar a la sonoritat, perquè tothom ho pugui entendre, ¿vale? Copes de vidre. Exacte. I de fet hi ha un instrument. Si em fas el favor, Ramon, de buscar-me el nom de l'instrument, és com una espècie de xilòfon de vidre, no sé, això, inclús Mozart havia composat amb aquest instrument, ¿vale? I és molt interessant, és un instrument estrany, però que té una sonoritat i un ressò molt, molt curiós. Vaig a posar-ho també perquè pugueu seguir sentint. És una harmònica de vidre. Ramon. Harmònica de vidre, gràcies, tio. ¿Vale? Aquest és l'instrument que fa que soni aquesta ressonància aguda, però molt ressonant. ¿Vale? Fixeu-vos, ho torno a posar.
Una arpa. Una flauta. I també ho farem la guitarra, vale? Que serà més gràfic. Sí, correcte. Jo la guitarra també la sentia. No és una guitarra, és una arpa, bueno, sí. vale? Però la guitarra és més gràfica perquè al cap de la fi són instruments de corda, vale? La guitarra està instrumentada. La guitarra és un instrument amb la part més greu, tirat de l'arpa. Val. Exacte, saps? Però té aquest punt, no? Correcte. Saps? Que és una mica... I l'harmònica de vidre com és com a instrument? Perquè jo no ho hagués sentit mai l'harmònica de vidre... i he flipat perquè jo sí. És a dir, clar, quan m'ho dius de les copes penso sí, clar, és a dir, però no hagués imaginat mai que hi havia algú fotent-li els dits a la copa per fer la música, però com és una harmònica de vidre? I intentaré fer un petit exercici de prestidigitació, perquè aquí no sé com... Sí, perfecte. Sí, descriu-la. No sé com compartir una imatge, per tant... No, explica-la, el que tu consideris. Vull dir... No, explica-la, serà habitual. És un conjunt de copes grans que podries interpretar, copes de diferents tamanys. Per una banda, tindries l'equivalent amb un bol gran de vidre que segueix d'un altre bol un bol una mica més petit, d'un bol una mica més petit, i així successivament fins que arribes a tamany de copa de vi, per exemple. Val. Van muntades una dintre de l'altra, com si fos una nina russa. Sí, concèntricament, no? Sí, exactament. Val? I llavors això va muntat sobre un armari estil com seria d'un piano de paret. Les potes, diguéssim, del piano de paret, 4 potes amb un moble, una part de moble que deu també ser la que fomenta part de la sonoritat, no? Perquè té una caixa de ressonància, encara que no sigui gaire gran. Llavors, això... Sí, estic segur que ho has vist alguna vegada, perquè, perdona, que tinc una imatge aquí, li vaig a posar perquè ho vegi. Ara veig. És això mateix. Llavors, doncs clar, això va muntat a damunt d'un eix de metall. En horitzontal, no? És a dir, en horitzontal, val? Amb una espècie de roda, com si fos un torn d'una màquina de cosir antiga, per exemple. Doncs bueno, això gira i el músic el que fa és interpretar... Deixa'm exercir, si vols, Ramon, la meva qualitat de periodista, que l'exerceixo poques vegades, pels que no ho han vist, pels que no han vist la imatge que m'ha ensenyat el Jordi, i per acabar de complementar el que tu expliques, per tots els ignorants, imagineu-vos un xilòfon gran, diguéssim, en horitzontal, en comptes de tenir les tecles del xilòfon, són el que diu el Ramon, són bols de vidre situats de forma horitzontal sobre un eix, i aquest eix està enganxat a una mena de roda que pot ser com el timó d'un vaixell antic, a nivell de concepte, que és el que fa, no? És el que entenc que fan girar, no? És el que fan girar mentre algú va tocant els vidres. Mentre es mullen els dits. Exactament. Exacte. Que, si no m'equivoco, això es feia segurament amb alguna classe de pedal, perquè ho puguis fer tu mateix. No, estic quasi segur, segurament com una espècie de cosir, com seria amb una màquina de cosir antiga. Saps? Sí, exacte. Com seria amb una màquina de cosir antiga. M'imagino que segurament que funciona així. Si no, necessites un matxac allí donant toms tot el rato a la rodeta. No? O avui en dia... Ara estic veient més fotos. El símil és molt semblant a això. És una màquina de cosir, és com una màquina de cosir, però en lloc del tèxtil té els bols aquests de vidre que van, el que diu el Ramon, van col·locats dins una mena de piano de paret. He trobat una altra imatge, a veure si us la puc ensenyar, perquè justament es veu el torn de baix amb el pedal. Veus? Hi ha pedal, veus? Clar, és que tenia que tenir un pedal sí o sí. Molt bé. És que si no... Però bueno,
Té un aspecte molt artesanal, És un instrument amb un aspecte molt artesanal. Sí, rudimentari. Jo diria que és rudimentari. És antic, com us comento, hi ha una anècdota sobre aquest instrument i això m'ha vingut al cap, Vull dir, ja fa temps que ho sé, això, però, i tampoc no ho acabo de saber del tot, però no us sabria dir quina obra era, ¿vale? Però a Mozart li va flipar tant aquest instrument quan va sortir, ¿vale? Que va muntar una obra completa per aquest instrument com a solista. No va triomfar. ¿Vale? Jo us ho dic, no va triomfar. Però m'imagino que Mozart el que veuria en aquest instrument era precisament el que nosaltres hem arribat a veure als sintetitzadors. ¿Vale? Algo que se'n va més enllà de lo que és una corda, una corda fregada o una corda pulsada o una corda martellejada o bufar a través d'una cànula o a través de... M'entens? Això canvia. Si us fixeu, la ressonància... Mireu, si us fixeu, al fons que m'he posat d'imatge ara... Sí. Exacte. Aquesta era la maniobra de prestidigitació que anava a fer. Això. Només, perquè tingui interès en més informació, és un instrument que fa Benjamin Franklin el 1762, després de veure un concert a Cambridge. A Cambridge, un concert de copes de vi. Per tant, escolta, ja va per aquí la cosa. Sí, totalment. Benjamin Franklin veu un concert que li mola amb copes de vi i diu, escolta, vaig automatitzar-ho. I Benjamin Franklin, que era un inventor reconegut, diu, escolta, doncs se n'en surt millor que ho haguéssim fet nosaltres, també t'ho dic. Molt bé. Bueno, és el que us dic. Jo crec que aquí, si analitzem el que aconsegueix el compositor fent servir aquest instrument, és allunyar-nos de lo humà. Això t'anava a dir. A mi em sona una melodia mística, espiritual. Correcte. No? Però si en comptes d'estar feta en un instrument com és l'harmònica aquesta, ho fa amb un violí, amb una flauta, o amb un instrument que és més quotidià per nosaltres, la sensació d'alienígena no hi hauria sigut tant, tot i que la melodia... O sigui, vale? Les notes sí, això ja està pensat, vale? Per tenir aquesta sensació de, hòstia, això no és... que no? Vale? Tampoc no és això, perquè això és casa. Vale? Aquí estem a casa. Amb les poques també ens estan transmitint que no estem a casa i que alguna passarà, perquè això alegre, per descriure a l'Spock, l'Spock alegre no ho serà mai de la vida, però això us sona vulcaniano, això? O us està dient prepareu-vos una miqueta, perquè a aquest senyor li passarà alguna cosa seriós? Sí. Bueno, a mi em sona místic. Em recorda molt aquestes melodies de meditació budistes, no? Sí. També, sí. I a la flauta, també. Pues crec que sí que hi ha el l'espai, Sí, amb les notes greus. I aquí l'arpa ja. Em sembla meravellosa aquesta peça, us ho dic en sèrio. Em sembla meravellosa, em sembla d'una qualitat i d'un gust, ¿vale? Perquè està tota l'estona anant i venint de lo quotidià cap a lo llunyà, ¿vale? I em sembla meravellós, o sigui, està molt ben descrit l'Spock i sobretot, és el que us dic, no? Una mica la sensació de que aquest Spock està a punt de passar-li alguna cosa. És el que a mi em transmet, també pot ser que... Si vols acabem amb la 2, però de fet aquest tema, si no tinc mal entès, enllaça amb la 3, és el tema principal que comença la 3, de fet, no? Per enllaçar tot aquest concepte de recerca d'Spock que té la 3, no? Correcte.
I, de fet, en molts moments que troben a l'Spock, quan es troben a l'Spock de Crio, al planeta i tota la història, allí és que sona, aquesta melodia, és que és el tema d'Spock, ha de sonar per força. O sigui, ja dic, jo concentraria la banda sonora, o sigui, l'explicació de la banda sonora de la 2. Lògicament és molt més àmplia i podríem centrar-nos en un munt de temes més, perquè hi ha moltes coses. Hi ha alguna cosa que vulguis apuntar, Ramon? Alguna cosa que creguis que és necessària que la comentem? Si no, jo m'aniria a la 3 directament. Podem anar a la 3. A veure, podem parlar d'aspectes tècnics de la gravació, podríem dir d'alguna manera, perquè, clar, com dèiem, sí, la va composar en 6 setmanes, però es va gravar amb estudi, va entrar l'Orquestra Simfònica va entrar en estudi i la van gravar en únicament 3 dies. Amb un temps rècord. 3 dies? És un temps rècord. És al·lucinant. No, això amb una producció d'aquestes característiques és inaudit. És inaudit, ¿vale? Això li ha passat a altres músics, Al propi Goldsmith li va passar a... No recordo exactament quina banda sonora, però va estar mesos gravant amb una orquestra i no li funcionava gens la peça. Va canviar d'orquestra i Oli Montllum, al moment. Saps? Llavors també hem d'entendre que els músics són persones i que a vegades treballes bé amb gent i a vegades no. I a vegades el concepte d'un músic no funciona amb el d'un director. També a vegades tens la sort de trobar-te amb cracs, ser un crac i trobar-te amb cracs i dir hòstia, això flueix, tios, vinga, gravem, nois, vinga, fem 3 tomes més per si de cas, però si ja està perfecte a la primera. M'entens? O sigui, això és la màgia d'aquest tema. A més, es nota, si us fixeu, la frescura, inclús, jo soc molt tiquismiquis amb això, però inclús hi ha alguna imperfecció a l'execució. Si sou molt, molt primmirats, i ho repeteixo, s'ha de ser molt primmirat, hi ha alguna petita imperfecció. I aquesta petita imperfecció, en lloc de carregar-se la peça, com passaria amb la majoria d'obres, li donen més sentit. I més autenticitat. I més autenticitat. I repeteixo, s'ha de ser molt primmirat, ¿vale? Per veure algun defecte d'execució aquí. O sigui, has d'anar de... No vaig de tinc superoïdo, ni molt menys, ¿vale? Però sí que és veritat, vull dir, si ho analitzeu fredament, i el propi compositor t'ho pot dir, perquè es nota la frescura, es nota que aquí no es van amargar composant això, perquè va ser una feina de 3 dies collonuda, la que van anar, van tocar, van disfrutar, van sortir tots contentíssims, van cobrar tots superagust. També s'ha de dir, és important també dir que va cobrar poca pasta per fer la banda sonora aquesta, no va cobrar molts diners, Tens la dada? A veure, explica una mica. Partirem, diguéssim, del que cobrava en John Williams, ¿vale? O el que va cobrar en John Williams per fer la banda sonora de Superman l'any 78. Val? Que és una referència que he pres per dir anem a posar una referència en aquella època més menys realista que es conegui. En John Williams va cobrar en aquell moment $80,000. Que dius, em semblen pocs quartos. Bueno, doncs explica-ho. Un treballador normal, $80,000, igual els guanyava en un any en aquella època. Un treballador normal amb un bon sou, un directiu. Val? Llavors, aquest senyor els va guanyar en 3 mesos de feina. $80,000. Eren calés. Potser amb la inflació i tot, avui en dia estaríem parlant de prop d'1 milió. Val? Però, bueno, també els salaris tot han anat pujant, si anem a parlar. Llavors, doncs, Goldsmith, per la primera, va cobrar entre $200,000 i $250,000. Cuidado. Val? Caram. Vull dir, s'hi va esparracar. Clar. Els de Paramount tenien calés i s'havia de notar. Sí, sí. Per tant, vull dir, llavors, clar, quan van pressupostar la 2 i van dir aquí hem de retallar en sèrio a nivell de costos, s'havia de fer per menys de la meitat del pressupost de la primera, van escatimar, per dir d'alguna manera, amb el director van agafar espera, que no me'n recordo com se diu el bon director. Nicolas Meyer, sí. Nicolas Meyer era un director en projecció, però no era un director consagrat.
Doncs un director en projecció, que també era guionista i tal, I que els hi va salvar el cul. i que els va escriure el guió amb 12 dies, cuidado. Sí. I no està acreditat per temes de... Vull dir, el tema és que, clar, vull dir, dius, a veure, vas escatimar costos contínuament i, ostres, amb Star Trek és una cosa molt curiosa perquè les bones pel·lícules han sortit de pressupostos ajustats. És molt curiós perquè tu vas a mirar i les escenes de lluita de l'Enterprise contra la Reliant contra l'Enterprise, escolta'm, els diàlegs de Khan contra Kirk i Kirk contra Khan no parlaven amb ningú, parlaven amb una pantalla buida. O sigui, el plató és exactament el mateix. L'únic que quan gravava l'un tenia les cenefes de color vermell i quan gravava l'altre tenia les cenefes de color blau. I ja està. Ja està. O sigui, vamos. Això dels pressupostos ajustats a les millors pel·lícules només t'ho discutiria amb la secció 31, que jo crec que la van fer en 4 xavos i els hi va quedar una merda. Bueno, els hi va quedar una pel·li justeta. Jo em perdonaràs, però jo crec que s'hi van gastar... Amb els calés que van fer secció 31, haguessin fet 3 vegades a 2 o 4 vegades. Bueno, clar, això també pot ser. És possible. Sí. I en qualsevol cas, segur que 3/4 parts del que s'hi van gastar anava per la Michelle Yeoh, per tant, la pel·lícula en si no... Bueno, és el que hi ha. Perdoneu, que he fet un incís aquí, que no venia a to i que segurament se'ns han mort 3 cus quan he dit això. És un bon incís. Sempre que es parla d'aquesta sèrie em muere una... És un bon incís, però bueno. Llavors vull dir, a veure, en Horner va cobrar entre $40,000 i 100,000 perquè no està especificat. Ull, És a dir, estaven dient que Goldsmith n'havia cobrat 250,000, has dit? Sí, entre 200 i 250. I Horner entre 40 i 100. Entre 40 i 100, claro, és que, a veure... I no van ser 100. Jo crec que es va quedar alrededor dels 60-80, crec jo, 60, jo crec que és el que toca. Sí, és el que jo penso. Bé, és igual, encara que en Goldsmith n'hagués cobrat 200 i Horner n'hagi cobrat 80. Hi ha una diferència notable, I tant que és una diferència. Hòstia, molt gran, sí. Sí. La diferència, i tant que hi és. Sí que hi és, I tant que hi és. Sí, bueno, no oblideu, i això també és algo molt important de tenir en compte, vale? De que dins d'aquesta pasta, normalment, s'hi ha de comptar tot, vale? O sigui, s'ha de comptar les sessions de gravació, s'ha de comptar... Les hores de director, sí, segur. Ara, el cost dels músics no, perquè se te'n va... No, el cost dels músics no. Depèn, també t'ho dic, depèn. Depèn del músic. Jo t'ho dic perquè jo sé com està funcionant el món de Netflix, per exemple, i el món d'aquesta penya, i el pressupost és tancat per la banda sonora sencera. Aquí estem parlant d'honoraris pel compositor. No t'estic dient cost de la banda sonora, no t'ho estic dient. Escolta, això són estimacions. Abans de fer el salt a la... No sé si tens més coses per comentar, Ramon, aquí, Jo quasi que saltaria a la tercera. Val, és que abans de fer el salt a la 3 jo us volia preguntar per les gaites del final de la segona. No voldria marxar sense comentar les gaites, perquè per alguna banda he llegit que a Horner no li agradaven les gaites, com quedaven al cinema,
i que això ell va dissimular-ho amb una música que ho acompanyava. És normal, te la posen i a més te posen a Clar, és que tocar la gaita, tio. Scotty li havia de tocar la cançó d'Oblit, lògicament. Sí. A mi em sembla meravellós. I a més, com està després musicat per l'orquestra. És un arranjament preciós. És una tonteria de fragment. Però quan entra l'orquestra, sents que hi ha un moment d'esperança. I t'ho dic en sèrio. Passa de la gaita allí i veus que se'n va... Ja veus com el torpet, la gaita el que fa és vaina cap a baix de tot. I a un moment donat l'orquestra et remunta l'ànim. T'aixeca. I després tens, lògicament, aquesta peça meravellosa que es va fer després. Vale? Tot això es va composar després del Planeta Gènesis, vale? Que de quan es veu, no? La vaina aterrada i tot el rotllo, que aquí és on diem, vale, s'ha mort, estic rebentat, he sortit del cine fet una merda, però a lo millor entre allò que li ha fet al Dr. McCoy del recuerde... Han convertit una roca pelada en algo de vida. Pues, home, a lo millor... Algo de vida és vida. Se li empegue algo. Molt bé, doncs escolta, si voleu passem a la 3 per acabar, enllacem una mica, no? Perquè la 3 comença precisament amb el tema d'Spock, no? I que és el tema que estàs explicant abans, Jordi, no? I precisament és el tema que Horner utilitza per començar la 3, una pel·lícula que tu deies, no? És a dir, Horner agafa, fa un... No sé si dir-li refregir, això m'ho diràs tu, però agafa les melodies que ell ja va crear per la 2, les amplia, no? Crea un tema nou pels Klingon, que això també... Sí. És que hauria sigut... T'anava a dir just això, és a dir, el tio li posa un parell de collons a la taula i diu, escolta'm, Goldsmith va fer un tema pels Klingon, calla, que jo en faré un altre. Correcte. Exacte. I si l'analitzes, mira, què et sembla? Mira, és que m'ho has posat en bandeja. Anem directament al tema de l'ave de pressa, que es diu, ¿vale? Au de rapinya, que en diríem. Au de rapinya. Au de rapinya! Gràcies, sí senyor. Clar, au de rapinya, tio. Star Trek en català. L'au de rapinya. És que fa 2 dies he gravat un capítol amb la vinyet, que no sé si sortirà abans o després que aquest, però que parlàvem d'unes quantes aus de rapinya i ara em va quedar... Mira, em va quedar molt al cap. Et prometo que no torno a dir mai més ave de pressa. Au de rapinya. Au de rapinya. Els catatreques no s'aniran al llit sense saber una cosa més. I tant. Dius que sí. Vinga, doncs poso, si us sembla bé, poso el tema au de rapinya. Les percussions aquestes són super autèntiques.
frito. Anem fent refregits i pum. És un refregit dient que l'Enterprise està en perill. Ho ha de fer, ho ha de fer. Sí. Aquí tens els Klingons. Home, un aire, perdoneu-me, però un aire sí té el... Sí. De fet, el tema de Horner s'ha seguit utilitzant més endavant també pels Klingon, és a dir, no s'ha quedat només aquí, sinó que s'ha quedat... Sí, clar. I el tema de Goldsmith s'ha recuperat d'alguna manera últimament, sobretot, però també s'està utilitzant molt el tema de... El que passa és que els friquis, molt trequis a pedra picada, que en diem, evidentment, quan a tu et sona el tema de Goldsmith, dius Klingon, sí o sí, no hi ha dubte, no? Però després, quan tu sents el tema que fa Horner pels Klingon, ostres, el clava també. S'entén perfectament, o sigui, i si em permeteu, no hi ha molta diferència entre la idea, la concepció de la batalla de la Mutara Nebula a la batalla entre la nau Klingon i l'Enterprise, no? També. No. De concepte, ho anem entenent, no? Betal, Bequal, és un mestre fent això, aquest tio. És un mestre fent això, aquest tio. O sigui, així com altres compositors et posen una música que acompanya la imatge, ell te la va narrant, no?, amb la música. Correcte. Exacte. Jo, si et sembla bé, Marc, m'agradaria, i això ho hem parlat una mica amb el Ramon també, a veure què et sembla, ¿vale? Perquè entendre el compositor des del punt de vista de Star Trek està molt bé, ¿vale? Però una cosa que estaria molt guai també és que poguéssim analitzar com treballa aquest senyor fora de Star Trek. Vale. I portem a veure, hi ha bastant material aquí per poder escoltar, ¿vale? Però abans el Ramon comentava una peça, que és la del calidoscopi aquest, ¿vale? La del La mente maravillosa, o la ment meravellosa, ¿vale? Perdó, una ment meravellosa, ¿vale? Que aquí es veu també la màgia d'aquest tio fent melodies, ¿vale? I a lo millor hi podeu identificar també alguna cosa de Star Trek. Anem a escoltar. Anem a veure què passa. Fixeu-vos amb aquestes harmonies. Lògicament no és tan agressiva, ¿vale? També hem de tindre en compte que hi ha una evolució del temps, perquè aquí tenim ja un Horner consolidat a la professió i a la composició. Això ja és una pel·lícula de l'any 2002. O sigui, Star Trek 2 és 20 anys abans, Star Trek 3 és 18 anys abans. Cuidado, vull dir que a veure... No, i a més es nota, si us fixeu en la manera de composar... És molt més madura, vull dir... Sí. Però fixeu-vos en els instruments que fa servir, com els utilitza. Segueixen el mateix músic, o sigui, es nota, saps? Falta, com us dic, a veure, a Star Trek hi ha una entitat, una agressivitat també
saps? Perquè, com hem dit abans, Star Trek aquestes bandes sonores són pràcticament bandes sonores marcials. Vale? O sigui, hi ha molta delicadesa dins de la banda sonora d'aquest home, O sigui, dins de la manera de composar d'aquest senyor. Hi ha moltíssim sentiment, moltíssim feeling, i bueno, aquí ho acabem de mostrar amb aquest tema només, o sigui, aquí hi ha un musicàs enorme, no? Aquí hi ha un musicàs enorme amb una evolució molt gran. Sí que tenim diverses pel·lícules interessants. A un lloc on jo crec que encara es veu molt més que són el mateix compositor és el tema de Elora Danan, de Willow. Vale? Sí, Et sembla, Ramon, que el posi? Doncs, amb permís, Marc. Perdó. Para. Ahí el de... Para vera. Para. M'encanta entendre el para-bara ara, definitivament. Sí, és que una vegada t'expliquen això del para-barà i els sents a tot arreu, els para-baràs. Els interpretes. Allò. Això és un recurs mozariano al màxim. Aquí hi ha clarinets també, vale? Hi ha altres instruments de fusta. Bueno, a mi això em sembla un altre pedaço de banda sonora digna de fer-li un homenatge sencer, saps el que vull dir? O sigui, bueno, era només bàsicament el tema de l'hora el volia posar precisament per això, Marc, perquè veguessis que al cap i a la fi un compositor té els recursos que té les idees que té i té també, a vegades, la firma, la signatura que té, no? O sigui, això passa amb tots els músics, O sigui, passa amb tots. Des de Beethoven, tot els compositors, fins i tot Williams, que parlàvem abans, és que a vegades escoltes Indiana Jones, Harry Potter o Star Wars i no saps distingir una de l'altra. I Superman. Fins i tot amb Solo en casa. El mateix, sí. Per què? Exacte. Però és que és lògic. A veure, penseu que les idees venen del mateix cap i que la música... Però jo sempre dic el mateix a tothom, als meus alumnes. De música n'hi ha una. O sigui, és la mateixa per tots. Llavors, tenim que fer servir les einetes que tenim. Això, com us he dit abans, Sonrises i Llàgrimes ho explica molt bé. Vale? Llavors, però és així, tenim una sèrie de notes que es poden combinar d'una sèrie de maneres. Sí. Moltes maneres, vale? Però tenim unes notes limitades. O sigui, tenim menys notes que lletres a l'abecedari. Vale? Llavors, per aquesta regla de 3, com deia el Victor Wooten, que és un gran baixista, hauria de ser més fàcil tocar que parlar, no? Ja podríem parlar jo de moment si us sembla. No sé què dir-t'ho, això. Però sí, totalment. Molt bé. Hi ha alguna cosa més de Horner que vulgueu afegir? D'altres treballs o algun altre tema que cregueu que val la pena comentar de la 3? Alguna cosa que se t'acudeixi, Ramon? Ho estava pensant ara. A veure... La 3 té un to diferent, no? És a dir, tota la pel·lícula... És a dir, això sí que m'agradaria que ho expliquéssiu, si podeu, o breument, o el que considereu, És a dir, perquè al final a mi m'entusiasma veure com agafant els mateixos temes que ell composa per la 2, no? Ampliant, perquè segurament amplia,
acabes a la 3, però amb un to molt més atmosfèric, molt més introspectiu. Que No? t'encaminin amb la història, la música t'encamina. Sí. T'encamina. La primera és Sí. una pel·lícula més de... O sigui, la primera, perdó. La segona, la Star Trek 2, és una pel·lícula Sí. més de batalles de submarins o de vaixells, perquè ens entenguem. Val? Per tant, la música et porta amb això, és més marinera, la música, per dir-ho d'alguna manera, i més bèl·lica, no? A la 3 tenim la part bèl·lica, perquè lògicament també existeix, però tenim una part més melancòlica, perquè... I més Sí, fantàstica, bueno, també, en certa manera, perquè estem parlant del ressuscitar, no? Estem Clar, parlant li dona tota aquesta vessant espiritual, de no? naus exacte. Que et Perquè, porta fins mireu, al final, fins a la part del temple Vulcà, on ja... La part del Faltorpan, si analitzeu com està fet, de fet, no tinc el tall, però el buscaré ara mateix. Disculpeu, perquè jo us volia acabar de fer una reflexió que crec que és interessant. Fes, digues. A la segona pel·lícula es mor en Spock. Sí. A la tercera es mor l'Enterprise. És veritat. Sí. Sí, que és l'altre personatge principal sempre de... Enteneu? Llavors, vull dir, aquí és un punt que també, lògicament, l'has de musicar amb certa melancolia, l'has de musicar. L'elegia de l'Enterprise hi ha de ser. Totalment. No, i a més, bueno, penseu que l'escena aquesta, quan veiem que l'Enterprise i tens el Kirk dient Dios mío, ¿qué he hecho? Y lo que tenía que hacer. O sigui, tios, és que pots composar? O sigui, jo com a compositor em diuen, tio, has de composar la primera vegada a la història, perquè ara ja estem acostumats a veure rebentar naus, saps? Però la primera vegada que veiem que la nau Enterprise se'n va a prendre pel sac, saps? O sigui, s'ha acabat l'Enterprise. És un Enterprise, a més, és l'Enterprise original, no és la A. És la Enterprise que li van fer el refit, però que és la mateixa Enterprise que encara dura de la sèrie, que ha fet tots els anys de missió. És l'Enterprise de la sèrie. És un moment en el qual l'espectador no té ni idea que les altres naus es poden renombrar i posar lletres en acabat del número de sèrie. Exacte. Per tant, doncs... Ni idea. Aquí encara no ens faltava arribar al final de la 4 per enterar-nos. Això és comentar més la pel·lícula que la música, però és que és així, és a dir, al final estem parlant d'un moment en el que Kirk, per salvar el seu amic, per salvar el seu amic, Spock, sacrifica el seu altre gran amor, que és la seva nau. I és així, és el seu altre gran amor. Sacrifica el fill, sacrifica la seva nau, perquè vull dir, aquí, dintre de lo que és el rodatge, també hi ha l'anècdota de com el gran criticat i no tan valorat William Shatner fa aquella caiguda del seient quan maleït, m'ha mort el fill. Pues això. Pues per mi està és un impressionant moment aquesta escena. estupendo de la pel·lícula. És una interpretació bestial. És un dels moments brutal. Us poso l'escena del Faltorpan o què? Què us sembla? La posarem en anglès, Això sí. Vale? Però s'està obrint, perdoneu-me. Ostres, m'has deixat una anècdota d'en Forner a la 2, tu. Doncs explica l'anècdota mentre descarrego això, sí. Mireu, he hagut de revisionar la pel·lícula perquè no ho tenia clar. I a l'hora, això, aquells catatrekkers que tinguin la curiositat d'anar a buscar tan malalts com jo, a l'hora, 19 minuts, 30 segons aproximadament, o 20 segons aproximadament, perquè està per allí, poden veure la cara del compositor de la banda sonora de la pel·lícula com a extra a l'Enterprise. És veritat, sí senyor. Això ho havia vist per algun lloc, que el tio fa un cameo allà dins la pel·lícula. Sí, és un cameo, és com si fos un oficial de cobertes baixes amb equipament a les mans. Vamos, no sé si porta un sensor o porta... Penso que porta un parell de bombones d'oxigen, com si diguéssim, i com un sensor a la mà o alguna cosa així. I, bueno, pues, se'l veu amb aquesta escena, més o menys amb aquest punt temporal. Molt bé.
Vale. Sí. Bé, bon apunt també. Era una important curiositat també, d'aquestes friquis No, que... doncs merci Ramon, perquè això ho teníem vamos per a aquí, ver, jo ho sí, havia vist i se'ns estava passant. I és veritat que és una curiositat Sí, no? interessant. Sí, M'havia despistat, ho sento, perquè ho tenia aquí apuntat. Digues això, però m'ho he saltat sense voler. Cap problema. Doncs, si us sembla, posa una miqueta l'escena del Faltorpan per poder analitzar una miqueta com està sonoritzada la música ambiental. Vale? Una miqueta. Aquí està, les veus també hi són, Aquí ja està. Vale? Que ja ha passat, no? Quan li diu, estoy bien. I'm all right, Jim. I'm all right, Jim. What about Spock? Only time will answer. Kirk, I thank you. What you have done is... What I have done, I had to do. But at what cost? Your ship, your son. La nau, el fill, a quin I hadn't cost? tried. The cost would have been my soul. El cost hagués sigut la meva pròpia ànima. És una mica, fixeu-vos, estem sentint tota l'estona... A veure, aquí ja hem sortit de l'escena del misticisme complet, Vull dir, sí, si voleu anar al ritus pot ser encara més interessant, Soy yo, McCoy, Leonardo, hijo de David. McCoy, hijo de David. Siendo como eres humano, no podemos pretender que comprendas en su totalidad la pretensión de Sarek. El cuerpo de Spock vive. Con tu aprobación, usaremos toda nuestra fuerza para devolver a su cuerpo aquello que tú posees. Quan arriben als llocs, als planetes, Pero antes, McCoy, les debo percussions aquestes advertirte. tan minimalistes, El peligro que vas a correr es tan grande como el que va a correr Spock. Sí. Tú debes elegir. Elijo el peligro. Vaya un momento para preguntar. a mi, en certa manera, perdoneu-me, però en certa manera també em recorda una miqueta a la manera de composar de Nico Rosa, el de Ben-Hur, com es diu? Us en recordeu? Sí. Sí? És els moments aquests... Saps què m'estava recordant, ara? O sigui, què? escoltant-lo fora de context sense la imatge, Sí. al moment en el que en Jean-Luc Picard arriba al Nexus a Generations. En certa manera també, sí, senyor. M'ha recordat aquell moment en el que està adaptant-se, que està donant voltes tot i que es va aturant i que va pujant el to. M'ha recordat moltíssim aquell moment. Sí, en certa manera també, saps? I bueno, el segueixo punxant una miqueta més, vale? perquè aneu veient per on es mou, però tota l'estona és aquesta sensació de malestar o de no acabem d'estar bé del tot. Vale? Fixeu-vos. A veure si vol sonar... Tot i que les melodies són bastant d'esperança. Ven, És el que t'anava a dir, això dona molta pau. Bastant d'esperança, però de background, de fondo hi ha aquestes percussions que ens estan donant una sensació estranya, saps? Bueno, perquè és un moment tens, en certa manera, perquè clar, estan fent allí una transportació mental d'un cos a un altre i claro, és laboriós. T'han de transmetre
que no és una cosa certa. O sigui, és per bé, però és complicat. Arribem a una resolució. Molt bé. Molt bé. Jordi, Ramon, en principi jo crec que Horner, no? El podem... Sí, jo crec que Horner ja el tenim. El podem anar tancant. A veure, Deixeu-me dir que si jo fos humà, pensaria que Horner va treballar-se molt més la 2 que la 3. Si jo fos humà. Sí, si jo fos humà també pensaria alguna cosa similar. Si jo fos humà i fos un productor de la Paramount, jo diria que va fer un pack. Que li van dir, mira, te paguem per fer 2 pel·lícules. És possible. No ho sabrem mai perquè s'ha de dir que aquest pobre home va morir molt jove, tio. No aquest home ens hauria donat grans músiques, grans cançons i... Bueno, a veure, és una persona que tot i morir als 61 anys va compondre més de 100 bandes sonores. Sí. Efectivament, va morir el 2015 i a part amb d'això... un accident d'avió. Sí, amb una avioneta privada perquè era un gran fan de l'aviació i, bueno, doncs, aquestes coses que passen amb les avionetes privades als Estats Units. Sí, quan tens... Aquí no passen tant perquè jo crec que el nivell adquisitiu és diferent. T'anava a dir això, quan tens els diners per fer-ho, pots morir en un accident d'avió com una avioneta com ell o d'helicòpter com el Kobe Bryant, vull dir, poden passar aquestes coses. Però... No, és que a part hi ha coses, no sé, que es podrien interpretar com a grans eleccions de vida, no?, a nivell del món dels negocis. Per exemple, doncs parlaríem o podríem explicar el cas de Microsoft. Microsoft, per exemple, quan eren 2 pelacanyes que tenien l'MS2 recent tret del forn, la gran clau que va permetre que es forrés en Bill Gates, per dir-ho d'alguna manera, és que l'MS2 va ser un producte llicenciat. Sí. Quan l'MS2 es va haver de posar amb cada PC clònic del planeta per llicència i cobrava $1 per llicència, imagineu-vos. Aquí és on va treure. Li van arribar milions de dòlars. Sí. Doncs quan el senyor James Horner li van dir hem de negociar el contracte per la pel·lícula Pensava que anaves a dir que quan el senyor James Horner va llicenciar el Parabarà i el No. Cada euro que va sonar pel Parabarà, tu... Que també ho podria fer. Però, vamos, l'anècdota aquí de Titanic va ser que, bueno, li van pagar, crec, entre $800,000 i $1 milió, que ja era l'estàndard, per dir d'alguna manera, per un gran compositor consolidat de l'època, perquè estem parlant de l'any 98, si no estic equivocat, però, a part, ell dintre del contracte hi va posar d'això vendreu, d'aquesta banda sonora, d'aquest tema principal, amb la Celine Dion, vendreu el disco com a rosquilles. Doncs jo vull $1,38 per cada disco que es vengui. Mare de Déu. I es venen 28 milions de discos. Doncs els hereus de... És una jugada mestra. Els hereus de Horner ja, diguéssim, poden... La vida arreglada. Poden sobreviure durant 5 generacions, no? Sí, vamos. Els fans... Bueno, si heu sentit l'últim podcast del replay... No l'he pogut sentir. El Jesús els odia. El Jesús odia els hereus d'en Horner, els hereus d'en Nimoy i els hereus d'en Roddenberry. Sí. Els odia tots. Però jo estic d'acord amb ell, és a dir, si jo fos un d'aquests hereus no tindria cap mena de problema. Jo també, claro. Molt bé. Escolteu, va, vinga, tanquem Horner, que ja vam començar amb Horner en el capítol 24 i avui l'hem fet a fons i jo crec que s'ha entès bastant bé. Jo estic content perquè he entès bé... Exacte, jo he entès bé el Parabarà i amb això ja ho dono per amortitzat el capítol d'avui, però
anem a fer el següent que teníem avui en cartera. Avui se'ns anirà el capítol a 3 hores llargues, no passa res. Sí. Però anem a fer el següent que teníem en cartera, que era Leonard Rosenman, compositor de Star Trek 4. Doncs seguim, aquí a Star Trek en català. Acabem de... Jo m'he quedat amb el tema del pare Barà, de Horner. Si hem de citar una aportació amb la que jo em quedo, és amb el pare Barà, Ramon, Jordi? És a dir, sense cap mena de dubte. Bueno, tots tenim el nostre segell, no? O la nostra manera de dir, estoy aquí. En Horner sense pare Barà no seria Horner. Està clar. Efectivament, sí, és així. És així. I escolta, jo encantadíssim d'haver descobert això, tots els catatrekkers. Deixem-me fer una cosa, Jordi, Ramon. Vaig a fer de Q. Ja sabeu que a mi m'agrada molt fer de Q. Ojo, Ja tinc aquí la Vinyet. Se t'ha posat cara de John Delancey. Vinyet. Hola. Què tal? Bueno, arribo una mica tard, però he arribat. Com estàs? Molt bé. Tan tard com... Arribes 2 setmanes tard. Bueno, he dit tard, no he dit quan, però sí, 2 setmanes tard. Sí. Bueno, aquí els catatrekkers no ho saben, però aquesta segona part de Leonard Rosenman, de compositor del que parlarem ara, l'estem gravant 2 setmanes després que hem parlat de Horner. Jo he fet així el numeret al principi d'aquest blog parlant del pare Barà i tal, perquè s'enllaci. Hòstia, jo crec que ha quedat bé. Record. Ha quedat estupendo. Que sí? Jo la percepció temporal que teniu els Q no l'acabo d'entendre, però bueno. Has vist? No. Jo, com deia el meu company Q, el que tenia cara de John Delancey de veritat, jo ja estic mort, però no saps quan vaig morir o moriré. Per tant, què més dona? Jo estic aquí. Exacte. Una mica com Chuck Norris, entre que hem fet un programa, entre que hem fet la primera part del programa i la segona, se'ns ha mort Chuck Norris, I com deies ara, Jordi, diuen... És important, avui, fa 2 dies va morir Chuck Norris, ens arriben notícies avui de que ja es troba millor. Això, primícia Star Trek en català. Se l'està castejant per la següent sèrie pel·lícula de Star Trek. Per què? Pues perquè ell pot. Escolta. O per la tercera temporada la tercera temporada de l'Acadèmia de la Flota Estel·lar. Sí, la tercera temporada de l'Acadèmia. Pinta bé, La tercera temporada de l'Acadèmia. La millor. Vamos, la segona pinta guai, però la tercera serà la millor de totes. Si pinta bé la que hem suspès. Però sap greu que l'hagin suspesa, perquè a més... Sou dolents. No, a veure, sap greu perquè és un producte Trek. Sí. No, i per què no estava malament? Què collons? No està malament. O sigui, no està malament, no és una mala sèrie, collons, està bé. I recuperava molt l'esperit. A mi m'estava agradant. A mi no m'agradava també. A mi m'està agradant. O sigui, de 10 capítols he de dir que n'hi ha 2 que són bastant horrorosos, pel meu gust, però, ojo, pel meu gust. Sí, però és que després cadascú...
Però és que Marc, a totes les sèries de Star Trek hi ha capítols dolents. A totes. Cert. Clar. A totes. Sí, Però també hi ha capítols bons. I també n'hi ha de bons. I amb aquesta sèrie penso que ara està... Collons, és que no pots tallar-nos el rotllo ara que comencem a pillar-li el punt als personatges. Si és que ara comencen a tindre una mica d'encant, ara comencem a saber de què van. Saps? Jo, la meva percepció és que ja a la segona temporada, tal com s'enfocava, més, jo estic veient sobretot comentaris dels actors i les actrius a l'Instagram i tot això, no? Que estan realment tristos perquè s'acaba Star Trek, els estava encantant el que estaven fent, creien que tenien moltes possibilitats d'arribar a tenir un producte trekkie, realment trekkie, vale? I poder arribar a totes les generacions trekkies, i penso que ho haurien aconseguit, perquè no anaven malament. O sigui, no anaven malament. És una llàstima. Bueno, a mi gairebé tots els capítols, menys els 2 capítols, com diu el Marc, que per mi també hi ha un parell que suposo que seran els mateixos, que eren bastant prescindibles, però a mi m'han emocionat. M'han fet saltar la llagrimeta. I, ostres, jo me n'adono que ploro més del que em pensava, però a mi fer-me plorar, ostres, tu, costa, amb sèries. Després, en altres coses, ploro fàcil, però costa. Sí, jo em quedo que és una sèrie... que està ben escrita, que això és una cosa que trobava molt a faltar. És difícil, d'altres sèries com Discovery o fins i tot alguns capítols com Strange New Worlds. Jo crec que la majoria de capítols estan ben escrits, han treballat molt bé els personatges. Fins i tot els capítols més horrorosos treballen els personatges, que no és poca cosa, i està millor produïda. Jo crec que està fet amb més mimo trekkie, diguéssim, que d'altres productes. Sí, també tinc la mateixa percepció. Jo també, a veure què penseu, ja sabeu que jo soc un ignorant, però ara que s'està potenciant això de l'any 1, ¿vale? Que pinta molt guai, no sé fins a quin punt és cert, no és cert. Pinta guai, però pinta surrealista, perquè hi ha tot un entorn alrededor de lo que és la figura de Kurtzman, on diuen que és rumorologia molt agradable, però que no arribarà. Llavors, no sé què passarà. Jo també crec que no arribarà. M'agradaria que arribés, però no sé. Jo crec que no arribarà. Jo tinc la sensació que la cancel·lació de Starfleet Academy simplement respon... Ho comentava l'altre dia al grup de Telegram d'allà de la Replay. Jo crec que simplement respon a conceptes de que els nous amos de Star Trek, de Paramount, tenen una idea, tenen un full de ruta de com fer diners amb Star Trek. Els agrada Star Trek, per suposat, és a dir, no dic el contrari, malgrat aquests siguin uns fatxes horrorosos, però els agrada Star Trek, coses estranyes que passen. Coses més estranyes passen. Sí, s'han vist. Però bueno, tampoc molt més estranyes que això. En qualsevol cas, volen fer diners amb la franquícia i jo crec que ells tenen el seu pla. I el seu pla passa per fer el que sigui, i quan tu tens un pla i tens altres elements heretats que t'estan distorsionant el teu pla, distorsionant per bé o per malament. Escolta'm, fan net, aprofitaran el que hi ha gravat. Això dona, amb el que hi ha gravat, dona perquè surti Strange New Worlds a finals d'aquest any i Starfleet Academy, l'última de Strange New Worlds, l'any que ve. Això són, a la pràctica, un any i mig que tenen de marge cobert, sí, per anar fent coses, i escolta'm, i qui et diu que a finals del 2028 no poden treure ja un altre producte. Això els hi dona un parell d'anys pràcticament i mig de coll per poder treballar un producte, que jo crec que és poc, tot i així, perquè jo crec que necessitarien alguna més, però, escolta'm, l'espera no és tan llarga i ells poden tirar milles amb el seu full de ruta. Jo crec que anirà per aquí. Tant de bo vagi per aquí. Tant de bo. No sé, però em sembla que és una pena que ara que començàvem a pillar el punt amb aquesta gent, ara es carreguin la sèrie. O sigui, i més tenint en compte també que sabem que, per exemple, la de Strange New Worlds també s'acaba en breu. Vull dir, queden 2 temporades, crec, no? Que queden queda una temporada de 10 capítols, que se suposa que estrenaran a la segona meitat d'aquest any, del 2026, i queda una temporada cinquena, una última, de 6 capítols, que se suposa que l'estrenaran el 2027. Con les temporades de 6 capítols haurien d'estar prohibides. O sigui, que no pots dir que sigui una temporada de 6 capítols.
Però si això t'ho brenes en una tarda. O sigui, no Totalment. em sembla... Ja de 10 capítols em semblen curtes, però 6 capítols em sembla una vergonya. Tot depèn una mica de com siguin els capítols, eh? Tot depèn de com siguin els capítols, perquè ara, per exemple, estava revisitant, estic encara fent-ho, la sèrie aquesta de Sherlock. És el que jo t'anava a dir aquesta. Boníssim. La Benedict Cumberbatch. Són... Sí, exacte. Però és una minissèrie. Jo la veig com una minissèrie. Bueno, sí, són mini-temporades, són capítols, són temporades de 3 capítols, però cada capítol és una hora 30 de llargada, per tant és el que diu la Vinyet. Són mini-pel·lícules, són pel·lícules per capítol, i està molt ben feta, amb molt bona producció, i per tant, escolta'm, jo... I amb un gustasso, és un gustasso. Aquesta sèrie és un gustasso. És meravellosa, aquesta sèrie. No, i escolta'm, i amb un nivell interpretatiu... Brutal. Brutal, perquè tant el Benedict Cumberbatch com el Martin Freeman, escolta'm... Sí. I ara, mira, no em ve el nom, però el que fa de dolent, el que fa de... Moriarty, sí. De Moriarty, tio, és espectacular, ¿sabes? Sí. Espectacular. Repite eso! Mira, jo... Sentint estar a la piscina i només amb la sèrie que repite eso, dic, hòstia puta, bé, molt bé, m'agrada molt, Aquest va fer de dolent també, com es deia, a Spectre, de James Bond. Spectre, sí, és veritat, sí. Sí. Era el director d'aquesta macroagència que muntaven, que és una pel·lícula que està més denostada que d'altres, i Spectre és una pel·lícula de James Bond que a mi m'encanta. És molt bona, que per meu gust recupera com una mena de dolents clàssics, d'estil clàssic, del típic dolent que viu enmig d'un cràter enmig del desert. Això és una cosa que m'encanta. Saps què vull dir? És la informació és poder, no? Sí. Boníssima, tio. Sí. Molt bé. Escolta'm, en qualsevol cas, el que dèiem, fa 2 dies es va anunciar això, la cancel·lació de Starfleet Academy. Ho estem explicant ara a la segona part d'aquest capítol, perquè ho hem sabut fa 2 dies, i ja us dic, hem trigat 2 setmanes entre la primera i la segona part. I també et dic una altra cosa. Aquest capítol que tinc previst que s'emeti no sé quan, no sé si al maig o al juny, a lo millor quan això s'emeti he de sortir jo, he de regravar un Q aquí al mig per dir, que mentre estàvem discutint d'això ha passat, no sé, perquè passarà. Sí, és possible. És possible. Bueno, si passa... Per tant, aquesta tertulieta... No ho posis i que flipin. Ja està. També. Si això fos expulsando el núcleo, no ho posava. També. Postdata. Molt bé. Escolta, va, vinga, anem al paio que ens pertoca ara. Bueno, el personatge, a aquest senyor, amb majúscula i fosforito, que és Leonard Rosenman, compositor que no havia fet mai a Star Trek, i de cop i volta, ara explicarem una mica tot el que va passar, però de cop i volta li toca fer a Star Trek 4, Missió Salvar la Tierra, The Voyage Home, en anglès. Com es va traduir? De les balenes per tothom. Però com es va traduir al català, tio? Com va ser? Quan la van passar per TV3, com li van dir, tio? Em sembla que és Missió Salvar la Terra. És possible. Em sembla que... No sé, vaig a veure si ho tinc aquí i si no ja t'ho trobaré, però sí. Em sembla que és Missió Salvar la Terra, perquè, és a dir, mal que ens pesi, els subtítols i les traduccions en català acostumen a veure molt del castellà. Sí, per no perdre la identitat, perquè si no la gent... Efectivament. Llavors, ja no parlem de què tal es tradueixen les coses o no aquí. No, és una cosa una mica peculiar, a vegades. Sí. Jo sempre dic que la traducció més flipant, la traducció de títol de pel·lícula més flipant que han fet aquí en castellà, mira que n'han fet, és aquella de The Eternal Sunshine of a Spotless Mind, amb Jim Carrey, que la van traduir Olvídate de mi. Bueno, sí, aquesta és heavy, i les de... Bueno, que també l'ha comentat el Jordi alguna vegada, no? La de... Jolín.
Esta, sonrisas y Sonrisas y lágrimas, que lágrimas, sortia esa cantando no- bajo la lluvia i dic, no Sí, és sí, esta, sí, Vinyet, sí. no és esta, és l'altra. No, perquè aquesta curiosament la van traduir bastant bé, In the no? Rain, sí. Singing in the Rain. Sí, però que em venia Estava aquesta bastant- i dic, no, és aquesta, és l'altra. Però com que tu sempre la dius, aquesta, no? I Sí, home, jo... doncs, Sí. Això és també com la pel·li aquesta Desafío Total del... sí. Sí, del exacte. Schwarzenegger. Total o Que Total la Recall. pel·lícula es diu Un recuerdo total, la traducció. Si tu vas a traduir directament, la pel·lícula es diu Record total. Sí. De desafiament no en parle. No. Però bueno, algú s'ho va treure de la màniga i els hi van anar molt bé després els del Canal Plus per fer les transmissions de futbol. Sí, Vull dir i que- tant. No, però de vegades sí que canviar-li el títol està Home, bé. els seus royalties van pagar. I tant, i tant. Sí. Doncs escolta, tenim aquí Star Trek 4, The Voyage Home, Missió Salvar la Tierra, la de les balenes, per tothom, i tenim el seu compositor, que és Leonard Rosenman. Leonard Rosenman, que de fet, si no tinc mal entès, ja m'ho direu, però entra a la producció perquè és amic de Leonard Nimoy. És col·lega de Nimoy. Exacte. I Horner no volia seguir, i per tant Nimoy tira dels amics. Horner estava molt sol·licitat en aquella època. Sí. Molt sol·licitat. Però de fet, jo tinc entès que Nimoy ja volia... Sí, volia donar-li Rosenman per la un altre aire. Volia una música més contemporània, però més en l'estil de Rosenman és supercontemporani. Doncs vull dir, volia una música... Jo no dic que no. Ah, no? No, que dic, Ramon, que jo no dic que no sigui així, però això és com quan deien que a la ira de Kant volien un altre aire i per això van escollir Horner al lloc de Goldsmith. Bueno, d'acord. T'ho compro, vinga, t'ho compro com a animal de companyia. Bueno, per mi per la pasta, ¿vale? O sigui, no cal que diguem res més. O sigui, i tingueu una cosa clara. Si hi hagués hagut pasta, sempre hi hauria hagut Jerry Goldsmith. I tant. En Goldsmith hagués fet totes les pel·lícules, totes. Res més a dir. Sense cap tipus de dubte. Hauria passat el mateix que va passar amb la competència directa, ¿vale? Res més a dir. Lo mateix. ¿Vale? Perquè el músic del moment era John Williams. Però bueno... Jo crec que Williams ni cobrava ja amb Star Wars, perquè eren col·legues. No, ja. Bueno, a saber. Bueno, algú sí, ja entenem que algú cobrava. Té 90 i pico anys i acaba d'estrenar banda sonora, o sigui... Quin ha estrenat, ara? Hòstia, perdona'm, perquè amb els títols soc horrible. Vols dir que l'última pel·lícula aquesta del Spielberg que ens espera aquest any, que es veu que ha de ser la rehòstia d'en ciència-ficció... Diuen que serà l'hòstia, sí, però ara mateix no ho tinc clar. Sé que... Vols dir que la banda sonora ha de ser seva, sí o sí? Jo no ho sé, no t'ho sé dir, això. Sí o sí ha de ser. Lo bo d'internet. El que sí sé que acaba d'estrenar banda sonora amb 92 o 93 anys. Déu-n'hi-do. Que és acollonant. O sigui, aquest home està viu perquè treballa. I us ho dic així de clar. No hi busqueu una altra història, eh? Aquest home segueix vivint perquè segueix treballant. Ja pot ser. El mateix li passa al William Shatner, que per cert l'altre dia va complir 95 anyassos, no? Mira, perdona, tens raó, d'un Disclosure Day, aquesta, el dia de la revelació de Spielberg. Sí, és la de Spielberg, no? Vale, Ramon, un crac. Sí. Bueno, com a mínim apareix acreditat com a compositor d'aquesta, per tant... És que no podia fallar, a veure. Sí, havia de ser... No podia fallar, però bueno, a veure. Home, si aquest home fa una última banda sonora, havia de ser una de Spielberg, està clar. Sí, jo penso que sí. Sí, jo penso que sí. Que no serà l'última, eh? No serà l'última. No serà l'última. Mai se sap, és que clar, al final, segur que si aquest home pot tocar el piano a casa, podrà composar. Sí, i et dic una cosa, tal com estan les coses avui en dia, només que pugui tararejar, vale? Ja no, amb la intel·ligència artificial ja no li cal ni composar. Imagina't. Només cal tararejar. Imagina't, sí. Bueno, diguéssim que no li cal plasmar un paper. La composició sí, perquè la idea és seva. Sí, però bueno, dic una li diria a la IA el que vol, la IA ho escriuria, ja estaria. A Maze Studio, per exemple, jo estic investigant moltíssim ara mateix amb temes d'IA, ¿vale? Musical, per la música. No perquè em prengui la feina, sinó precisament perquè no me la prengui. ¿Vale? I estic investigant molt, i tu ara mateix amb Maze Studio, per exemple, dius, necessito un trombó, i agafes i cantes i fas
I al moment tens un trombó de la Filarmònica de tal sonant... Això també t'ho fa el Suno, també. Sí, però amb Suno no és igual de bo. I t'ho dic perquè també jo estic pagant el Suno, ¿vale? I no és igual de bo. ¿Vale? Per aquest tipus de coses. Bueno, perdona que ens estem movent, estem marxant... No, cap problema. Escolta, tornem a Rosenman, va, vinga, escolta. Nascut l'any 24 i mort l'any 2008. Jo diria pel que he investigat una miqueta, però aquí els experts sou vosaltres, que és un compositor que li agrada experimentar, és més modernista en general. Ara vosaltres ja hi entreu i expliqueu una mica el que d'això. No és tan melòdic com altres compositors. Jo per aquí he llegit que és compositor que li agrada les seves composicions són poc tararejables en general. Hòstia, però jo no estic gens d'acord, eh? No? Doncs ara ho expliques. Sí, no estic gens d'acord, sobretot per una coseta que detallarem d'aquí. No, perfecte. Exactament, que a més, per aportar alguna cosa, dic Jordi, quan vam sortir de veure Robocop 2 del cinema, sortíem tararejant el motiu que comentaràs un rato, que era, diguéssim, era la part principal de la banda sonora de Robocop 2, ni més ni menys. Sí, doncs... El que dèiem abans que cada músic té el seu toc característic o la seva manera de composar. Sí, la seva signatura, diguéssim. Els seus moviments clàssics, el para-babà, que deies tu, en aquest cas Rosenman té un moviment harmònic i melòdic alhora, que és el que fa servir a la majoria de les seves composicions. I dic una cosa, pots dir, hòstia, és la mateixa cançó. No és la mateixa cançó, és un recurs harmònic, ¿vale? I melòdic. Sí. Perquè desemboca a llocs diferents, ¿vale? I ve de llocs diferents i acaba a llocs diferents. Però, com a transcurs, ho fa servir. I li funciona molt bé. Jo, si et sembla... Què et sembla, Marc? Ens posem a la farina directament i... Sí, deixa'm dir una cosa només, perquè és una curiositat que m'ha semblat curiosa, que és que es veu que ell va entrar a Hollywood a treballar com a compositor convidat per James Dean. James Dean, eren col·legues amb el James Dean. Sí, era el professor de piano, he llegit per aquí, que era professor de piano de James Dean, i James Dean se'l porta per la pel·lícula Rebel sense causa, no? I a partir d'aquí ell ja comença i fa Fantastic Voyage, fa la segona part del Planeta dels Simis, Barry Lyndon, de fet, és compositor, però de fet el que fa són adaptacions musicals, oi? I guanya un Òscar, no? Si no m'equivoco. Sí, de fet n'ha guanyat 2, per Barry Lyndon i per... Però per cap tema seu, eh? No, clar, o sigui, cap és seu, o sigui, són adaptacions. Són adaptacions. Exacte, i per Camí a la Glòria. I aquí és el que dèiem, recordeu el que dèiem amb això parlant tant de Jerry Goldsmith com de qualsevol músic de l'època. A part de compositors, eren arreglistes, eren orquestradors, eren el que els hi toqués fer, d'acord? Eren professionals de la indústria, diguéssim. Currantes, treballadors de la indústria. Si no m'equivoco, hi ha un moment en el que li donen un Òscar, ¿vale? I quan està el tio rebent l'Òscar diu, hòstia, estic molt content que m'hagi donat aquest Òscar per la música i tal, però no, que sapigueu que jo també composo música meva, saps? Que si em voleu donar un Òscar per la meva música també l'agafaré, saps? És això, a veure, no és potser un músic ni tan reconegut ni tan espectacular. I quan dic espectacular no em refereixo a les possibilitats tècniques, perquè tots aquests músics, o sigui, un músic al que li paguen una pasta per fer una banda sonora i per dirigir una orquestra de 60 músics, perdoneu-me, però per composar per 60 músics has de saber composar, ¿vale? I has de saber dirigir. Això ja és una premissa, ¿vale? Ara, si em dius, hòstia, hi ha nivells, que és com jugar a futbol, jo no hi entenc gaire de futbol, o al bàsquet, no? Però hi ha gent molt bona que juga a futbol, però no tothom és Michael Jordan, ¿vale? Doncs en aquest cas estem parlant d'algú que juga molt bé a futbol o que composa molt bé, però que no està dins del top 3 o el top 10, ni tan sols, de compositors. Ara, és un tio amb moltíssims recursos, un tio amb unes composicions molt interessants i per mi, perdona'm, perquè de tot el que hem dit abans em comentaves que no eren tararejables. Per mi és el compositor de Star Trek amb la banda sonora més cantàbile de totes. Sí? Sí. Doncs va. A nivell de cantabilitat, la banda sonora de Star Trek 4 és la que més es pot cantar.
Doncs el que no sabràs és que si ho he dit simplement perquè ho he trobat aquí o si ho he dit simplement perquè hagis de demostrar el contrari. Llavors, escolta'm... Aquí, el bo que tens és que, com que ets Q, fas el que et Misteris en Q. Efectivament. Per tant, escolta, jo us encoratjo, Jordi i Ramon, a que entreu una mica a fons amb Leonard Rosenman. Vale, doncs jo, si us sembla bé, jo entraria a saco. Jo entraria posant un tema de Rosenman, ¿vale? I ja que estem a Star Trek, pues posaria el tema de Voyage Home, ¿vale? De Misión Salvar la Tierra. Nominat als Oscars l'any 86. Vale? Interessant també saber-ho, això. Molt interessant, perquè dius, ostres. Vale, que el van nominar, El van nominar als Oscars. Sí, nominat als Oscars. Bé, perfecte. Vull dir, i per mi també merescut, perquè és que és una molt bona banda sonora, nois. Vull dir, ja us dic, per mi, encara que com a músic, lògicament, jo he investigat sobre molts temes de Star Trek, m'agraden totes les bandes sonores. A mi la que més em toca la fibra és aquesta. Vale? Ostres, perquè la 4 és la meva pel·li. És que ho hem d'entendre, la 4 és la meva pel·li. De totes les pel·lícules que hi ha, la 4 és la que més m'ha marcat. Però penseu que estava traumatitzat de veure Star Trek 3 a totes hores, del vídeo que tenim a casa encara. I quan va arribar Star Trek 4 va ser una novetat increïble. Era un respiro. I a més que és el que dèiem, és una pel·lícula que té un ritmasso increïble i la música també hi ajuda al ritme. O sigui, hi ha moments de música incidental que duren 5 segons que són perfectes. Tarorira! Quan es veu la nau. Ja està, no cal més. Ja has dit el que havies de dir com a músic. M'entens? I ho has dit molt bé. Vale? És el que us deia abans. Potser no és tan espectacular com seria Goldsmith. Lògicament, Goldsmith. Estem parlant de Messi, tio, saps? O Cristiano Ronaldo, un d'aquestos. Vale? Però estem parlant d'un músic molt solvent. Vamos, pero bueno. Por lo tanto, vamos a poner esta. ¿Vale? Dóname un segundo. Voy a home. ¿Vale? Vinga, fot-li. Esta. Lo que deia. Aquí és el punt aquell de l'escena que està en el moll espacial. Nos darán una nave de carga. Yo cuento con el Excelsior. Harmònicament. Ja, aviat. Harmònicament és meravellós. Estem veient una composició interessant. Vale? O sigui, un crescendo. Molt interessant com fa servir els instruments de percussió melòdica. Vale? I ara anem emboinant. Tari. Vale. Aquí. Y el tema que es el leitmotiv de la película.
permeteu-me parar-ho aquí, ¿vale? Lo que dèiem abans de les frases que són recurrents, no? Aquest moviment, que harmònicament seria... Vale? És el moviment més característic d'aquest home. Vale? I us diré per què. Anem a escoltar The Lord of the Rings de l'any 1970... t'ho diré. 78. Vale? A veure si us sona alguna cosa. Jo t'he de dir que, perdona, abans tal, jo t'he de dir que sempre aquest tros que m'ha sonat sempre a sitcom dels Una 80. mica. Sí, bueno, és que si t'ho planteges... És un Fly Me to the Moon, o una història així. A mi sempre m'ha sonat una mica això, a Padres Forzosos o al Primo Valky o una mica això, Sí, és una mica això, perquè és que són moviments harmònics molt de música popular. Sabeu? És que realment no és el que deia, per això ho veig molt més cantàbil. Tenen ganes de ballar. És supercantàbil. Tenen ganes de posar-te dret i fer dos passos cap aquí o cap allà. Sí. I això, amb la guitarra tinc més recursos. Un rotllo així, no? La moto xupapapa. Home. Això m'està sonant ja als Corleone, a la festa dels Corleone allà amb la boda de... Però és que harmònicament és el que dic, tampoc no va molt més enllà, sabeu? Doncs a veure si puc posar-te Lord of the Rings. Si vols sonar. Carai. Arrojan, ¿no? És superinteressant, o sigui, realment, jo la primera vegada que vaig veure aquesta pel·lícula de Lord of the Rings la vaig veure molt després de veure, parlo la música amb el vostre permís, molt després de veure Star Trek 4. I quan vaig sentir la música per primera vegada vaig pensar, és que ni tan sols sabia que era de Rosenman. Vaig pensar, això ho ha fet el Rosenman. I efectivament, és que és inevitable. Ramon, tens més exemples, no, de Rosenman per veure? Sí, dona la casualitat de que... Bueno, casualitat tampoc, però bueno, la pel·lícula següent després de Star Trek 4, a la que es va dedicar Rosenman, també va ser de ciència-ficció, Robocop 2, també pel·lícula que no va sortir molt afortunada perquè era un reciclatge de producció de l'anterior. L'anterior havia sigut un gran èxit i van voler guanyar més calés, i el que sol passar quan les productores volen guanyar més calés, que comencen a retallar quartos i bueno, el millor recurs que tenia aquella pel·lícula potser era la banda sonora, que van fitxar en Rosenman per fer-la, i bueno, dona la casualitat de que, mira, sona a Star Trek 4, molt, bastant. Vull dir que, vamos. Però és el que dèiem, però és que si et planteges, Star Trek 4 sona a Senyor de los Anillos. Sí. I aquesta sona a Star Trek 4 i al Senyor de los Anillos. Sí, correcte. És així. Ara, cada peça, i això sí que ho hem de dir, tampoc no cal... Té la seva identitat. Té la seva identitat i té el seu per què. Vale? O sigui, realment té el seu per què. Sí, jo també t'he de dir que per mi la banda sonora de Robocop és la 1. Saps? O sigui, per mi també. És la 1, la de Polydorus, m'entens? Sí, per mi també.
Vale? Clar, allí fa una espècie de pastitxe entre... Comença com Polodoris, però acaba com Rosamund. Saps? És una cosa una mica... No? És una cosa així, no? La banda sonora de Robocop, Sí. la de Polodoris, saps? Pues és similar, o sigui, realment el que fa amb aquesta pel·li és que tot és el que diem tampoc. O sigui, la música és una i la teva manera d'entendre la música és una. Cada músic té una forma de concebre-la. Tu pots experimentar i, lògicament, experimentaràs i amb recursos, amb harmonies, amb modulacions, amb instrumentacions, amb orquestacions, però al cap i a la fi tot parteix del mateix cap. Mireu, us vaig a dir una cosa molt xula que vaig a fer demà, vale? I així ja us faig una mica d'enveja. Demà anem a celebrar el nostre 9è aniversari amb la Marina i anem a veure el Hans Zimmer al Palau Sant Jordi. Molt Vale? bé. Oh, que xulo. I quan escoltes a Zimmer, per exemple, que és, per mi, Zimmer és un grandíssim músic, perquè és que és un grandíssim músic, però és molt... O sigui, fora de la parafernàlia, és un tio molt simple composant. Si me'l compares amb un Williams, amb un Goldsmith, ¿vale? Però és el que dèiem, tot el que composa Zimmer sona a Zimmer. Però escoltes Dune i no té res a veure amb Gladiator. Però sona a Zimmer. M'enteneu? Pues, en aquest cas també, que no estaria de més fer-li un dia un programa a Zimmer, que no ha fet res de Star Trek, però estaria guai. Ostres, pues a veure si fa alguna de Star Trek i ho podem fer. Jo també dic una cosa, si es fan coses de Star Trek, jo vull a Giacchino. Sí. No, jo també. A mi jo vull a Giacchino. O sigui, per mi, Giacchino és el... I us dic en sèrio, després de... Tot i que tinc moltíssim carinyo a tots i cada un dels compositors que han passat per Star Trek, els que més m'agraden són Goldsmith i Giacchino, O sigui, és la meva opinió personal, I estem parlant del primer i de l'últim. És que si ho mireu d'aquesta manera, no? Giacchino li ha donat un aire diferent, però que et fa sentir a casa. Però és diferent. Sí. És molt més modern, però et sents en un lloc segur. L'estètica de la primera pel·lícula, de la del 2009, que li van voler donar, va ser una estètica molt seixantera. Perquè, a veure, la reforma de l'Enterprise, vull dir, és com si agafessis l'Enterprise de les pel·lícules i les barquilles les van arrodonir en plan cotxe americà dels anys 50, Vull dir que li van voler donar un aire tirant a retro, per dir alguna cosa, i llavors, doncs, en Giacchino hi contribueix amb el seu toc, que la veritat, molt bo. I escolteu, ull amb el fill de Giacchino. Hòstia, no el tinc controlat. Ull amb Mick Giacchino, el fill, que ha composat Vision Quest, que és la propera que estrenarà la gent de Marvel, en Terry Matalas al capdavant. Ha composat la sèrie aquesta de Star Wars, de Skeleton Crew, ha composat la sèrie del Pingüino, aquesta última, està composant coses per Disney, això el fill, el fill de composant Michael coses molt Giacchino. xules, la veritat. Pues jo no el tinc controlat, veus? Jo soc un músic d'aquestes que no el tinc molt controlat. Bueno, jo crec que està començant entre cometes perquè té un fotiment de coses ja a la llista, però vaja, vull dir... És curiós, això passava una mica amb Joel Goldsmith. I ara que som, perdoneu, però m'ha vingut el pobre Joel Goldsmith al cap. Sí, però el pobre Joel Goldsmith no va aconseguir despegar més tard, o sigui, més amunt de lo que és el món de la televisió. També et dic una cosa, era bo, O sigui, heu arribat a analitzar coses que ha fet aquest home? O sigui, que va fer el Joel Goldsmith, no el Jerry, el Joel Goldsmith. No. El fill, sí, ja. A part de Stargate, es va quedar Stargate i... Pues et dic una cosa, la banda sonora de Stargate és meravellosa. O sigui, la banda sonora d'Atlantis, que és la que ell va... És collonuda, Collonuda. Stargate Atlantis, la banda sonora que té, sobretot el tema principal, que és el que es va currar, sobretot. I Universe, que sona Evangelis a ratos, també. És bestial. És bestial. Però és el que diem. Bueno, jo m'imagino que els pares també, si veuen que un fill té talent i que pues, es passi en qualsevol sector, no? O sigui, si veus que el teu fill té talent, fill meu, tinc els contactes, tira i curra tu. No, totalment. A veure, aquí Mick Giacchino, el problema que tindrà és que el pare és un geni, llavors... Mira, això ho parlàvem amb el Roger Pera.
i ell fa la conya, no? De quan li deien, hòstia, què se sent això, al ser fill del Joan Pere i tal, no? I ell deia, la putada és ser fill del Johan Cruyff, la putada és ser el Jordi Cruyff. Diu, la putada és tindre un pare que sigui més bo que tu. Efectivament. No, efectivament. Genis n'hi ha un a la família i els altres poden ser molt bons, però... Però clar, geni un, saps? Això passa... Escolta, va, tornem a Rosenman. Perdoneu, perquè m'anem tots, però... Però tornem a Rosenman. Escolta, per què es diu que la banda sonora de Star Trek 4, la que fa Rosenman, és la més diferent de totes, de Star Trek, la més terrenal, la més... la que es diferencia més, no? I la que se'n va una mica més de... Ara sentíem la tonada aquesta de Star Trek quan en el tros que hem posat, que és quan apareix l'Enterprise, però clar, és a dir, això no apareix en pràcticament tota la pel·lícula. Potser al principi de tot, allò de tan-ta-ta, perquè tothom sàpiga que estem a Star Trek, no? Però fins al final de la pel·lícula que surt l'Enterprise no t'ho tornen a dir pràcticament per dir-te que tornes a estar a Star Trek. Malgrat tota la pel·li, sembli que no. Bueno, és com que diguin, hem tornat al segle XXIII una altra vegada. Sí. Sí. Per què és la més diferent, no? Que es diu que incorpora jazz a la pel·lícula, incorpora altres coses, altres... Pensa que buscaven l'aproximació a deixar aquesta gent fora de casa. ¿Vale? O sigui, el rotllo... Veiem una tripulació de l'Enterprise que estan fora del seu sector, estan fora de la seva zona de confort. ¿Vale? I, lògicament, a un 1985, 86, 84, no sé exactament l'any que estan, però la música de la ciutat, o sigui, jo, per exemple, a un dels programes que vaig posar, li vaig posar hi ha la música de la ciutat, que és un tema de funky. Sona supercosmopolita de l'època. Funky, puro y duro. És super funky. Llavors, buscaven aquest punt. Sí que és veritat que és el que et deia. Potser a l'hora de composar aquest senyor no és tan espectacular, no té tantíssims recursos com pot tindre un Goldsmith, ¿vale? No els té. Però aquest home ha fet... També és el que li van demanar. Pensa que un músic s'ajusta a el que li demana un director. ¿Vale? I hi ha peces que són realment genials. O sigui, quan ha fet coses que mai ningú havia fet. Pensa que les marxes militars com a tal, ¿vale? Sempre s'han intuït a Star Trek, però mai s'han fet. I s'ha dit, això és una marxa militar russa, per exemple. ¿Vale? Pues el senyor Pavel Chekhov té una escena amb la seva marxa militar, ¿vale? I el moment de la persecució... O sigui, això de la persecució al portaavions, no? Exacte, sí, això és una marxa militar. ¿Vale? Sí, amb tocs russos, a més. Posa un segon la pausa, Marc, sisplau. I, bueno, és fàcil. Si voleu sentir com sona la marxa russa i així enteneu una mica, pues, el que us dic, no? De que potser sí, és més terrenal, però aquest tio és un geni. Escolteu això, a veure què us sembla. La perestroika! Els cascabells aquests, es recorden una mica el rotllo de los zares i tal, no?
Tráigale una capilla. Jesús Blanquideu... Ho sento, m'ha sortit. Aquest tio sap composar, o sigui, no estem parlant d'un músic mediocre ni molt menys, o sigui, totes les orquestracions que hi ha aquí darrere estan molt bé, o sigui, només, penseu, només aquest tros, fixa't. Fins aquí només. Tu saps la música que has de saber per fer això? O sigui, només podíem descriure aquests 10 segons de música i us dic, perdoneu, aquest senyor sap composar moltíssim, Vale? O sigui, 10 segons de música. Vale? Simplement allò, perquè entengueu una mica el punt aquest. Vale? També trobo que és molt interessant, i ho comentàvem abans amb el Ramon, el tema de l'hospital. El tema de l'hospital. El tema de l'hospital. És que són dos temes, aquest, el de la persecució del Chekhov i el de l'hospital del Chekhov. Sí. Abans que li entris, el tema, que em semblen que aconsegueixen ser moments mítics gràcies a la música que acompanya, perquè estem parlant d'una persecució de merda, deixa'm-ho dir així sense més, per una banda, i després una fugida d'un hospital per una altra banda amb una camilla, ja em diràs tu, i en canvi les músiques que acompanyen fan que realment siguin moments absolutament gratificants. Sí, èpics, tio, i mira, a mi m'agrada molt, personalment, la melodia del tirari-popi-popiro, pirari-popi-popà, a mi m'encanta. O sigui, em sembla una melodia molt juguetona. Us la poso, a veure què us sembla. És que la manera d'orquestar-ho consisteix en la marxa militar del dia de no sé què, saps? ¡Me ha dado una pastilla! ¡Me ha salvado el riñón! ¡Alto! Genial, de veritat, sí, és més senzilla aquesta música. O sigui, penseu, musicalment, no sé. A veure si... Un momentet, que deixem buscar la tonalitat. A veure, té un aire més còmic, més desenfadat, perquè al final és el que necessita la pel·lícula per donar-li el rotllet, I d'aquí un rato, quan parlem de la 6, el canvi és abismal del to d'aquella música amb aquesta música. Fixeu-vos molt, és que és el que dèiem de la senzillesa. Aquí, quan parles de música, la música té el que diem sempre entre músics, no? Els acords tònics i dominants, o sigui, el que seria estar a casa, la tensió i la relaxació. Quan ens relaxem estem aquí. I quan tensem estem aquí. Aquest acord sempre ens demana tornar aquí. M'entens? Si jo estic aquí, por favor, llévame a mi casa. No? I aquí, sí. ¿Veus? Aquí està, tenso. No m'he tocat en ma vida. Veus? Anem tota l'estona d'aquí. És que estem parlant de Let It Be. Estem parlant de música senzilla, o sigui... 3 acords super senzillets. Clar, amb una orquestra darrere, fent un munt de coses, ¿vale? Però l'harmonia és això. Seria que sé... He fet 2 acords només, Anem al tercer acord. Torno al primer, torno al
segon i torna al primer. Que no té més. Sí, El que passa... Sí, aquí el que passa, i des de la ignorància us ho pregunto, és a dir, estem parlant, tu deies, d'una marxa militar, no? Per una banda, i una marxa russa. Escolta'm, no són precisament cançons, no són precisament melodies que hagin de ser còmiques. I en canvi, és a dir, les arranja de manera, no? De manera que realment t'està generant aquests moments còmics. Sí, mira, jo per mi, on veus claríssim la intenció és els primers 10 segons. Al principi. Pip, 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 pip. Pum, pam, pam. És com, et dic, contesta, vinga, anem, va. Ho veig així, no? És molt, la manera en què està orquestat, també la velocitat a la que està tocat, perquè això està superalegro. Entens? Això no és algo que estigui tocant lent. Si això ho toques més poc a poc a modo balada, canvia per completa la intenció. Però estàs aquí. De pallassos. Aquí, música de pallassos, per exemple. Però dic que vaig parlar d'una sitcom dels 80, però és que ara podríem estar parlant d'una comèdia. Sí, totalment. Dels 80 o dels 90, fins i tot. És com si veiessis el Tom i el Jerry. Sí, totalment. Perseguint-se. Exacte. Clar, sí, són persecucions. Perquè no deixa de ser el que diu el Marc, no? Una música que, ostres, és seriosa. Estem parlant de marxes militars, no estem parlant d'un divertiment. Estem parlant de coses importants. Però alhora és que és una pel·lícula familiar i és una pel·lícula optimista. Llavors, és això és el missatge que ens ha de donar. Clar, estem parlant de l'Uhura i el Chekhov ficat en un vaixell amb armes nuclears. I després estem parlant d'un hospital que ells s'han d'escapar, però està l'exèrcit per allà al mig, per tant, la situació, home, és xunga, però està explicada d'una manera que qualsevol la pot veure en el moment en què la van fer, clar, el que parlàvem abans offline, no? I era per tota la família, no calia trencar-se molt el cap, el missatge era molt clar, molt evident, i això està molt bé. Exacte. És que no hi ha res transcendental aquí, saps? O sigui, el més transcendental que hi ha és la sonda que ve i les balenes. M'enteneu? El viatge en el temps, sí, però, enteneu-me, Lliga molt amb les línies de guió del Chekhov, també. És a dir, tot i que en aquests moments el Chekhov no té línies en aquest moment, però després, quan l'interroguen, a ver, nombre, ¿cuál? ¿El mío? No, el mío. ¿Qué sé yo? Ya hemos acabado. Ya hemos acabado. No, porque es ruso, pero es subnormal o algo por el estilo. Pasado o algo por el estilo. Això, perdó. Sí. Bueno, és un sinònim, En aquella època eren sinònims clars. Vale, escolta'm, important també que el que deia una mica el Ramon abans i que penso que també és important que entenguem com sona Rosenman fora de Star Trek i com sona Rosenman fora del Senyor de los Anillos o del Senyor dels Anells, ¿vale? I el tema que hem escollit i que ho vam parlar amb el Ramon i creiem que és guai i interessant que el senti la gent és el de Robocop 2. Val. Espera't un segon que el tenia controlat, crec que és aquest. Fixeu-vos amb el Junque, no sé com es diu en català, que es nota el tema dels robots sempre és, o tant a Terminator com a Robocop, el Junque. Sí. Té un aire Goldsmith, també, si tu vols mirar. Sona? Perdoneu, però a mi em sembla un compositor amb molts recursos. I fixeu-vos els cors que foto
Gràcies, Ramon, per fer el soprano. Mare meva, quin desastre. Per mi té una grandíssima sensibilitat quan posa aquests. Ostres, doncs jo aquí, Jordi... Deixa'm ser crític, I tant, només faltaria. Deixa'm ser crític, o sigui, a mi em dóna la sensació que les dues parts d'aquesta melodia enganxen com un ou i una castanya. Vull dir... Mira. Bueno, lo bo de tenir percepció de músic, perdona, de públic, és que tens tot el dret del món a no saber música i decidir si t'agrada o no t'agrada alguna cosa. Saps? Vull dir, Sí. I és així, I el que val és si t'entra o no t'entra. Els coneixements musicals, en aquest cas, no valen per res. Saps? O sigui, No, vull dir... has de connectar. Jo a nivell de música molt poc, però a nivell artístic, per exemple, sí que dissenyo, sí que he fet altres coses a nivell de vídeo i tal, i la meva sensació és com quan, a veure, tothom té els seus recursos i les seves coses que li agraden, i la meva sensació és que, ostres, tens una primera part molt xula, que mola molt, que enganxa molt, que està molt lligada fins i tot amb el tema, en aquest cas de Robocop, etc, que no sé si ve heretada de la primera o no, però una part sí, segurament. Bé, l'estil, no, ni tan sols la melodia, l'estil. Doncs, escolta, tens una melodia molt xula, molt ben trobada, però... Sí. Això, no, la de Robocop normal era... Bueno, però era algo més marcial. Era una marxa. No, però sí, però aquesta melodia de Robocop 2 d'inicial, a mi em recorda, la primera. Vull dir, no dic que... Et recorda Robocop, saps? M'ho recorda, però en canvi és com si de cop i volta se li haguessin acabat les idees i, hòstia, he d'allargar el tema per alguna banda. Sí, perquè ja tira de Star Trek 4. I tiro de Star Trek, del Senyor dels Anells, tiro d'això que tinc jo aquí en biblioteca fet des de fa uns anys i ho adapto una miqueta. Vull dir que, ostres... Quan no sé què tocar... Sí. Vinga, va, adelante. Sí. A veure, aquest home tenia 70 i pico anys quan va composar això. Vull dir que podia ser perfectament. Pues sí. Que també potser li feia mandra... Ja havia fet un tros de melodia xulo que potser li feia mandra... Bueno, no, jo us dic una cosa. Quan un artista... Ho he d'acabar d'omplir, això. Com ho acabo d'omplir? Exacte. És la sensació que em queda, No va així. Creieu-me que no. Això, quan tu composes, intentes fer el millor possible. Intentes que la teva obra, l'última obra, sigui la millor obra de totes les que has creat. O sigui, és la penúltima, Bueno, però en aquest cas, quan la composaven era l'última. No, quan si amb 76 anys composes, ja penses, potser és l'última, no? Clar, però perquè un artista és... O sigui, per desgràcia, una banda de rock, i et posaré un exemple per una banda de rock, o sigui, la banda de rock és tan bona com l'últim disco que ha tret, ¿vale? Si el disco següent és una puta merda, la banda de rock se'n va als collons, m'enteneu? O sigui, tu pots haver tret un Black Album i després fer un reload, saps? I dir, què ha fet? Metallica, saps? O sigui, pues és així. Bueno, en qualsevol cas, escolta, en qualsevol cas, això no treu, tampoc vull espatllar-ho ara al final. No, els mèrits d'aquest home, un gran músic. Exacte, és a dir, gran músic... Més senzill, deixem-lo com a que és més simple, ¿vale? Com a que les seves idees harmòniques, realment, o sigui, els coneixements per fer arranjaments bestials i passatges amb trinos i ostinatos i històries i grans arpegis que entren i surten i dinàmiques molt bé, el té, perquè ho fa. Els tenia, el que passa que el nivell d'inspiració era diferent i ja està. Exacte, però a l'hora d'explicar-te una història se n'anava aquí... Se n'anava aquí. La seva manera d'explicar-te la història és per aquí. M'enteneu? Sí. Però, per mi, ja et dic, jo em trec el barret cada vegada que sento música d'aquest home. O sigui, no és el meu compositor, no està ni dins dels meus 10 compositors preferits, aquest home. Però
vamos, tot L'estàs defensant, vamos, a tope, No, d'una manera molt digna, he de dir, L'estic defensant perquè penso que la seva obra està molt bé. No, va fer una bona feina. Va fer una molt bona feina. Sí que claríssimament, va fer una bona feina. No és la més representativa de Star Trek. Lògicament, si em dius, hòstia, que és la millor banda sonora de Star Trek, no ho és. Clar que no ho és. O sigui, objectivament, no ho és. Vale? O sigui, ara, si em dius quina és la millor, posem-nos a pensar... Però és de les més recordades. Clar, és de les més recordades i és de les més... I el que deies abans tu, que em comentaves, no? Que no sabem si ho deies per picar-me o no. Això ho deixarem al misteri, no? Però que em deies que no era cantàbile, collons, però si és que harmònicament el més fàcil de tot, a part d'algun tema de la nova generació, d'alguna pel·lícula, com pot ser la pel·lícula aquesta d'Insurrecció, que té una banda sonora que és molt accessible també, quan estan al poble dels... com es diu? Sí. Saps que és dels Bakú. Jo sempre la confonc amb... O sigui, sempre la confonc amb Forrest Gump. No em preguntis per què, però... Home, perquè té un aire. Sí. Sí, que s'assembla, no? Sí, s'assembla. Escolta, Jordi, el dia que fem aquesta d'Insurrecció i que en parlem, vull que em posis al costat aquesta amb la de Forrest Gump. A veure què. I tant. Inclús, i amb el Senyor dels Anillos. També. The Shire. També. Està tot per aquí. Però una cosa, al final es tracta de que la música que té la pel·lícula sigui la millor música per a aquella pel·lícula. Per a aquesta pel·lícula. Correcte. No cal que sigui el millor compositor, el millor intèrpret, la millor veu. Es tracta que sigui la música per a aquella pel·lícula. I aquesta pel·lícula té la música que ha de tenir. I tant. I és la que li escau millor. Per tant, escolta, no importa si el compositor és un geni dintre del top 10 o un geni dintre del top 20. No importa. Per la pel·lícula és la música. I ens dona molt. I de fet, l'estètica de la pel·lícula, la clave i els 80 els clave, permet-me posar l'últim tema ja de Rosenman, ¿vale? Pero, ¿por qué no miráis por dónde vais, pedazo de capullos? Això és genial, tios. Perdóname, però això és... És com si estés el príncipe de Zamunda buscar la roba, ¿no? Somos neoyorquinos. És superdetective en Hollywood. Sí, és que és l'època. És l'època. Sí. Aquestes percussions sintètiques... Hi haurà un moment que arribarà que el reconeixereu. Això és super Genesis, tio, és molt Genesis. Saps? Vale, ja he fet alguna, En quan entri el saxo avui que entri, ho veureu. Vinga, que ja arribi, va. Això està molt guai, tio. O sigui, jo realment... A mi m'agrada molt aquest estil, aquest rotllo. I això, musicalment parlant, són pentatòniques, o sigui... Parlant de l'escala del blues. Vinga, el tros d'aquest el coneixereu.
¿Por qué no miras por dónde va, pedazo de...? El capullo serás tú. Será mejor que se dispersen. Parecen una revista militar. I ara a vendre les ulleres del... Exactament, hem d'anar a buscar... Molt bé, molt bé, molt bé. Sí, és un gran músic, tios. I això us pot semblar senzill, però això té el seu misteri, com posa això també, Sí que és veritat el que us deia. Està buscant melodies molt properes. Això és el blues. Són escales de blues. O sigui, està tocant algo molt dels 80. Sí. Molt bé. Escolta'm, portem 1 hora i 10 parlant de Leonard Rosenman. Aquest capítol porta més de 2 hores i mitja rodant. 3 hores i mitja, perdó. 3 i mitja. Sí. Crec que sí, per tant, escolta'm, jo crec que hauríem d'anar tallant. No vull deixar d'esmentar abans d'acabar l'I Hate You. Per favor. La cançó del punk que hi ha a l'autobús, el de les metàfores florides. Que és un dels productors de la pel·lícula. No es mou d'aquí, tot el rato. Sí. Que a més tinc entès que la van gravar... no la van gravar en estudi, sinó que la van gravar fora en un lloc on se sentia malament perquè quedés expressament mal gravada, no? La història és molt interessant. Estaven buscant a sonar al punk més cru dels 70. Vale? O sigui, aquest punk dels 70. Com ho van fer? Pues, en comptes de gravar en un estudi, van gravar en un passadís. Vale? On hi havia una reverb brutal. També us dic una cosa, si escolteu bé la base, escolteu bé com està gravat. Està gravat amb una mala hòstia. O sigui, és I Hate You. O sigui, està gravat, però... T'odio, és que t'odio, i com que t'odio, pues... Molt mal, està molt mal gravat. Però té un rotllazo que flipes i a mi m'encanta. O sigui, jo la I Hate You sempre m'ha fet molta gràcia. Penso que és el que dic, buscaven això, buscaven la conya del punky. Sí. I ho van clavar, tios, ho van clavar. O sigui, la I Hate You és meravellós. Jo voldria comentar una cosa més, si no et sap greu, Marc, abans de deixar-ho. Aquesta pel·li, a part de tindre la I Hate You, vale, es va fer un disco, vale, d'un saxofonista i va fer la balada de George Gracie, que és meravellosa. No la tinc aquí ara mateix. Això són uns treures que et poso, vale? Que els hi posis tu amb aquesta gent. Posa'ls la balada de George Gracie, vale? Val. Té a veure, o sigui, un músic es va inspirar
es va inspirar en la història de les balenes i tal. Hòstia, és meravellosa, aquesta obra. Faré una mica de spoiler, fa una mica de spam del meu, si voleu anar al capítol que vam fer de Star Trek 4, la poso al final, ¿vale? Però si no... Ah, hòstia. Sí, la vaig posar de tema final. Que et dic una cosa, si el vols posar, el pots posar sense problemes, que està xulíssim. Dure moltíssim. Dura 5 minuts, el que passa que es fa una mica llarg. No, dura més de 5 minuts. Si voleu fora de micro, la poso i que soni aquí a través del micro mateix. Bé, perfecte. Sí, no, com estàs passant tu, per ambientar-nos nosaltres quatre. Sí, perquè la podeu sentir una mica. És que tothom la busqui, o sigui, no forma part de la pel·lícula, però en realitat forma una mica part del lore de la pel·lícula perquè... Sí, perquè té un rotllo Kenny G que no veguis, vull dir... Es van inspirar... És molt de l'època, no? I és molt xula, O sigui, és molt, molt xula. És una obra molt xula. Així que la recomanem. Perfecte, doncs escolteu, tanquem el bloc de Leonard Rosenman, compositor de Star Trek 4, i amb això tanquem aquest capítol que dèiem de James Horner i de Leonard Rosenman, dos compositors fantàstics. El que deia la Vinyet, la música que necessitava cadascuna de les pel·lícules en cadascun dels moments i que fa que cadascuna d'aquestes pel·lícules en les que han participat siguin prou especials, no? Per tant, escolta'm, contents hem d'estar els trequis de tenir aquestes bandes sonores tan xules. Passem ara sí a la part final del capítol d'avui, va. I per acabar, intentarem anar ràpid, però tenim el Ramon, que el Ramon sí que diu, Marc, vull comentar un tema, i jo li dic, escolta, Ramon, endavant, perquè properament, en propers capítols, no sé quan, ja veurem, sí que volem tractar les següents pel·lícules, Star Trek 5, Star Trek 6, a nivell musical, no? Però el Ramon sí que, igual que vam fer en el capítol 1, que vam fer allò un mini avançament de Horner, aquí el Ramon sí que volia comentar una mica, fer un petit avançament, no?, per anar ja cap a Star Trek 6, que és la propera gran joia musical que tenim aquí a la franquícia, no? Llavors, no sé, Ramon, si tu mateix vols tirar endavant. Et dono entre 5 i 10 minuts. Doncs compta'm, perquè això de portar el temps ho porto una mica malament. Jo t'aniré baixant el micro, no pateixis. Té un làtigo, li estic veient aquí un fuet, no preocupis, cada guerra. Bueno, sort que queda una mica lluny això, que si no, mare meva. Bueno, a veure, en principi, aquí la franquícia es troba més o menys al mateix moment o al mateix punt que es trobaven amb la 2, ¿vale? Entre Star Trek 1 i Star Trek 2, doncs, passàvem, diguéssim, d'una pel·lícula amb moltíssimes expectatives i molt pressupost, que no acabava de donar el resultat esperat per Paramount, i la 2, diguéssim, decidia realment la continuïtat o no de la franquícia al cinema. Vull dir, tenia un paper molt important. I la 6 tenia dos papers, la continuïtat de la franquícia al cinema i la despedida, una despedida molt digna a la tripulació original.
Llavors, doncs, el pensament que tenien aquesta gent, clar, diu, bueno, doncs... Però era un tema de reduir els costos al màxim possible. És una de les pel·lícules amb el pressupost més baix en comparació amb les altres, no? I clar, vull dir, no els hi quadraren els números quasi per res, però bueno, van anar a fitxar el director de la 2, en Nicolas Meyer, perquè ja els havia fet molt bon resultat amb pocs calés. I bueno, llavors doncs en Nicolas Meyer... De bona fe que ho va aconseguir, també, s'ha de dir. No, ho va aconseguir, va fer un tros de pel·lícula bestial. Per mi, diria que és la millor de la tripulació. A mi és la que més m'agrada. Vull dir, la veritat, és una pel·lícula... A mi és la que més m'agrada, Jo crec que és la primera que té una producció, deixa'm-ho dir així, moderna, ja dels anys... Sí. Ja es veu que és als anys 90, se la veu una producció moderna, una fotografia moderna, una música... Sí, amb uns efectes especials que es van reciclar fins i tot a Star Wars, perquè l'explosió de la lluna... Aquella explosió, aquell efecte que es veu de la lluna Praxis, o sigui, la ona d'energia que xoca contra l'Excelsior, allò també encabat quan els mateixos d'Industrial Light and Magic van dir, això quedaria bé quan està vella l'estrella de la mort. La van afegir en el remaster. I la van afegir encabat a posteriori. Vull dir que... Senyors Warriors, depeneu de Star Trek, que ho sapigueu. Vinga. Perdona, i per tirar una llança, no? I Star Trek també depenem dels Warriors, perquè, vamos, perquè Industrial Light and Magic ens ha salvat la papeleta moltes vegades. S'han retroalimentat sempre, o sigui, Star Trek, la pel·lícula existeix gràcies a Star Wars, si no, a saber el que hauria. De fet, hauria. deuen guardar les maquetes d'efectes especials, deuen guardar l'Enterprise al costat del Halcón Milenario, ja, una costat de l'altre. Sí, un al costat de l'altre, no? Només per molestar. A uns i d'altres, per molestar a uns i d'altres. Seguim el tema que estàvem parlant. Sí. Que parlàvem de quartos, ni més ni menys. Deien que Nicolas Meyer necessitava recursos, necessitava professionals per treballar a la pel·lícula, i diu, bueno, vaig a trucar al meu amic Horner. Ei, Horner, què tal, com estàs? Mira que m'han encomanat la 6, estem igual com amb la 2, que no hi ha pressupost. I diu, noi, ho sento molt, però el meu catxet actual és tal. Ostres, és que no m'arriba el pressupost per aquest catxet. Diu, bueno, però escolta'm, és que jo t'he de passar aquest catxet perquè, si no, el resto de produccions que faré a partir d'ara, que treballo amb grans directors i treballo amb grans estudis, em demanaran que els faig el mateix preu que t'he de fer tu. No puc. Amic meu, no puc, ho sento molt. Bueno, doncs, d'acord. I, bueno, el Nicolas Meyer pensava, bueno, hem de trobar la manera de fer aquesta pel·lícula, la música hem de fer minimitzant al màxim els costos. I se li va acudir la idea de dir, jo aquesta pel·lícula la faria amb els planetes de Gustav Holst. I, bueno, una cosa, això permet que et talli, Ramon, Sí. Hauria sigut algo superinteressant, No, és que, vamos, li hagués donat un rotllo espectacular, però bueno. Ve a dir que també jo, ara mateix fent una mica de memòria, hi ha fragments, per exemple, la pel·lícula Masters de l'Univers, el Dolph Lundgren, hi ha trossos que dius, hosti, això són els planetes de Gustav Holst. Sí, vull dir, fragments de Mart, per exemple, allà apareixen. Dius, escolta'm, el compositor que ha fet això s'ha inspirat clarament, per no dir que ho ha copiat, s'ha inspirat clarament amb això. Però ja no només això, si tu escoltes Star Wars, hi ha fragments literalment de Star Wars que són literals de los planetas de Holst. Literals, clavats, però és que al planeta de los simios, de Jerry Goldsmith, també hi ha parts que són literalment los planetes de Holst. O sigui, que aquí tothom ha estat de Holst, tothom. O sigui, tothom. Sí. Aquí arriba el moment, diguéssim, d'aquesta història on contacten amb el consorci que gestiona els drets de la música de Gustav Holst, i la resposta que van rebre és no llicenciarem aquesta música per pel·lícules. Que nanai, que no. Que nanai. Llavors, clar, es troba amb el mateix problema que tenia
a la 2, buscar un nou talent, perquè o trobava un nou talent o es quedava sense música per a la pel·lícula. O soltava la pasta. Sí. I llavors, bueno, si en Horner tenia 28 anys quan el va fitxar un jove músic que en tenia 26, Cliff Eidelman. Que no és per res. Va fer un papelón. Ja ho parlarem quan haguem de parlar de... Va fer un papelón, la veritat. Pavo! O sigui, si abans us deia jo defensava ara no em surt el nom. Collons, l'últim que hem parlat, que ara no em surt el nom. Rosenman. Rosenman. Gràcies, que se m'ha anat Rosenman total. Si jo defensava Rosenman, o sigui, d'Eidelman, l'únic que puc fer és treure'm el sombrero. O sigui, després el barri. Eidelman, a veure, vull dir, aquí realment li van transmetre molt bé el que necessitaven i realment ho va plasmar d'una manera impecable. Ho va saber captar molt bé. D'una manera impecable ho va plasmar. Ramon, et sembla que ambienta una miqueta el rotllo amb el tema del principi de Star Trek? Sí. Ambienta. Perquè es vegi el punt aquest que tenia... És de, noies, anem a fer una pel·lícula amb una pel·lícula on reflexionem. Sí. Hem de fer un registre molt més seriós, molt més solemne, molt més polític, per dir-ho d'alguna manera. Sí. Aquesta pel·lícula està inspirada clarament amb el final de... El mur de Berlín i tot això, no? La caiguda del mur de Berlín, el final del que podríem dir en aquell moment, doncs, la URSS, i llavors, doncs, clar, vull dir, a veure, ha de sonar una mica a coros russos, això. Ha de tindre unes certes connotacions que es puguin associar d'una manera que els que tinguin morro fi s'ho prenguin malament, però la música t'ha de dir alguna cosa. De acero, no? Tancare, sí, exactament. Tancare. Sona a Guerra Freda. Sí, vull dir... Bueno, a mi em sona... Perdóname, però per mi sona a thriller espacial, això. És que la pel·lícula és això, un thriller al final. Em sona a thriller espacial. I si em permeteu, us ho poso una miqueta perquè el sentiu. Va, posem-ho. Aquí les harmonies ja no són majors, ja no hi ha aquí acords majors. Aquí això ja no et porta a casa, ja no és simpàtic. Sembla una pel·lícula de Jack Ryan. És important i ja s'han cautela. Aquí tens fols, clarament. El que deia de Gustav Holst amb aquests cops, Sí, aquí. És que us he de dir que aquest tema sempre m'ha recordat molt, potser perquè es van fer amb pocs anys de diferència, a la banda sonora de Stargate. Té un aire. Recordar. Sí. Tota aquesta part més greu de quan entra la nau, els Goa'uld, la bomba, l'Stargate, tot això sempre m'ho ha recordat moltíssim. Sí, estic d'acord. Que també et dic una cosa, és una banda sonora de la que s'hauria de parlar, algun dia també. És meravellosa també. És brutal.
Sí, jo al capítol que vam fer sobre Stargate en vam parlar una miqueta per damunt i és espectacular. Sí. Molt bé. Però ja parlarem de la 6, no? Ja parlarem de la 6, perquè... Diguéssim que l'aspecte aquest de com va anar l'entramat del fitxatge i plantejar la música, doncs ho havíem de comentar. Això és el més divertit, sempre. Tot el que hi ha entre bambalines sempre és el més divertit de... Sí. Perquè després la música està molt bé i tot això, però quan entens també per què entren els compositors, no? I com el director li diu, mira, jo aquí hagués agafat els planetes de Holst i hagués fet això. I el xicot aquest doncs, va agafar el compositor, va agafar la influència i la idea del director i ho va encaminar. Molt clarament... Ho va fer de conya. Sí, ho va fer de conya perquè inclús, diguéssim, els crítics amables de l'època titllaven a Edelman com una forma intel·ligentíssima d'usar els temes clàssics de Gustav Holst, Mart i l'obertura dels planetes. Totalment. Sí. Diguéssim, es van portar elogis per la seva originalitat, com en Kirk quan va superar... El Kobayashi Maru. Kobayashi Maru. Sí. Molt bé. Edelman tenia això, 27 anys, no? Quan el van fitxar, 26. Jo suposo que sí, entre producció, una cosa i una altra, 27, posa. Val, doncs això, imagineu-vos, amb 26, 27 anys, el tio fa el que és la seva millor feina, perquè després després, diguéssim, no ha tingut molt èxit aquest xicot. No. Llàstimament, perquè, curiosament, podia haver sigut el nou Horner. No sé. Sí, perfectament, sí. O un... Sí, és que a veure, pensa que els recursos d'aquesta banda sonora, ja parlem d'aquesta banda sonora, és que és bestial, és que no, té una maduresa, estem parlant d'una maduresa compositiva que queda molt més lluny de l'edat que tenia aquest tio. O sigui, i és així. A veure, si escoltem, això no és nou, vull dir, escoltes qualsevol obra de Mozart de més de 14 anys de Mozart quan la va composar i dius, aquest tio tenia 38 o 40 anys quan va escriure això. I no, tenia 15 o 14. Llavors, el talent és el talent i la màgia, no?, de la inspiració de cada músic i és genial, però sí, per mi és un tio... Podríem dir que Star Trek 6, de fet, no només la música, Star Trek 6 és una pel·lícula on tothom està en el seu millor moment per un motiu o un altre. És a dir, Edelman arriba jove però arriba també en el millor moment i ho clava. Nicolas Meyer segurament també. Els actors, a més, els actors que estaven ja tots panxuts i prejubilats, diguéssim. Li van posar moltes ganes. Sí, però a més se'ls veu amb un talent, amb una maduresa interpretativa que jo sempre l'admiro molt. Escolta'm, jo crec que era el moment, els efectes especials estaven en un punt molt madur que també fa que tot funcioni, el disseny de producció és brutal. I el guió, és que el guió és bestial. El guió clava. És que és acollonant. Jo us diré, de totes les pel·lis que hi ha, si li tinc que recomanar alguna si s'ha de recomanar amb algú, escolta'm, mira't una sola pel·li, encara que no t'interessi Star Trek, hòstia, posa-li la 6, que es distreurà. Segur que es distreu. Només buscant quién ha matado a... O buscant les botes gravitatòries et pots tornar boig allí, saps? Sí, tant, jolín. Sí. És la peli del Shakespeare en el Klingon original. Ahí está. Sí. Exactament. Derechos humanos. La misma palabra racista, el mismo término racista. És bestial. Ei, tenia tota la raó, Sí. Tenia tota la raó. Sí. I en aquesta pel·lícula, perdoneu, jo sempre tiro cap on tiro. Surt un Dax. Surt? Un Dax. Surt un Dax? Que no és Trill. Surt un Dax, sí. Quan estan buscant les botes antigravitatòries, el dels tripulante de la Cenicienta. Hòstia, és veritat. És veritat. Hòstia, doncs ja saps que ho he vist tota la vida i acabo de veure-ho ara. Jo també hi va haver un dia que em vaig adonar i vaig dir que surt un Dax. Escolteu, ara ja sí, vinga. Tallem aquí perquè si no seguirem i si seguim no acabarem.
Jordi, Ramon, moltíssimes gràcies per la vostra saviesa, per els vostres coneixements, per les vostres aportacions. Un capítol més. En el teu cas, Ramon, el primer, espero que t'ho hagis passat bé. M'ho he passat fantàsticament. Vull dir, vamos, Molt bé. parlar Per tant, sobre algo que repetiràs, et no? funcione és algo que et passa el temps volant i que superbé. A més, amb aquests 3 monstres que tinc aquí, vamos, bestial. Marc, doncs la Vinyet... agraït i emparaulat pel proper. Gràcies. Pues sí, I- vamos, encantat de la vida. I a tu, Vinyet, escolta, gràcies per afegir-te, ni que sigui en aquesta segona part del capítol. Sí, l'anterior no va ser possible, ja ho sabeu, però Bueno, ja està. Com que estàs tot el dia a Star Trek en català, igual que estàs tot el dia per tot arreu, escolta, no passa res, vull dir... No passa res. Realment, Jordi, si hi ha una Q a Star Trek, als podcasts de Star Trek, és la Vinyet. És la Vinyet, és la Vinyet. Va així i està a qualsevol lloc. Saps? O sigui que... Jordi, escolta, moltíssimes gràcies per jugar una altra vegada. Ja ho saps. Agraït i sobretot esperant en candeletes que recuperis la segona temporada d'Expulsando el Núcleo. Potser quan surti aquest capítol ja l'has recuperat, Vull dir, per tant... Jo crec que sí, Sí. I treballarem, Escolta. i jo t'espero també, Sí. Vale, t'espero aquesta segona temporada. Farem una coseta xula tu i jo. Que ja vam parlar... Hem de madurar aquella idea, sí. Molt bona, Marc, molt bona. No, m'agrada A veure molt. què tal. El que vam estar parlant l'altre dia em va agradar molt i ho durem a terme. Molt Així bé, que, molt bé. i com sempre, gràcies per deixar-me parlar de Star Trek amb la meva llengua. Moltes gràcies. Home, faltaria més. Arribem al final del capítol de Star Trek en català d'avui. Recordeu que aquest àudio, que en principi el pengem a iVox, el podeu comentar al mur de comentaris d'iVox i ens agrada que ho feu. Per tant, deixeu les vostres opinions, comentaris, digueu-nos el que vulgueu perquè això ens ajuda a crear comunitat. A més, recordeu que també està disponible el podcast a través de les plataformes d'Apple Podcast, de Spotify, d'Amazon Music o també de YouTube, aquells que ho preferiu escoltar en aquella plataforma. També ens podeu trobar a les xarxes socials amb l'usuari @StarTrekCatalà, tant a X com a Instagram, com a Threads o a Blue Sky. I a mi, personalment, també em podeu trobar com a usuari @MarcVizcarro a les mateixes xarxes socials. Comenteu-nos el que vulgueu i recordeu que allà anem penjant sobretot temes d'actualitat, com per exemple que a Star Trek Strange New Worlds, tot just ahir, va ser anunciada que s'estrenaria el 24 de juliol aquí a Sky Showtime. I és una bona notícia perquè ho farà tot just un dia després que la seva estrena als Estats Units. Recordeu que Strange New Worlds i la majoria de produccions trekkies que estrena Sky Showtime estàvem acostumats a rebre-les a casa nostra amb 3 setmanes ben bé de retard i en canvi aquesta vegada arribarà amb un sol dia de retard. Doncs bé, això és una bona notícia i és una notícia que la vam donar a través de les nostres xarxes socials. Si voleu estar assabentats de tot el que va passant a l'univers trekkie, allà ho podreu trobar. Recordeu també el que hem dit al principi del capítol. Esperem els vostres àudios per celebrar el programa del setembre, el 60è aniversari de Star Trek. Envieu-nos els vostres àudios explicant-nos què significa per vosaltres Star Trek, què ha implicat a la vostra vida, explicant-nos els vostres millors moments trekkies. I finalment recordeu també que a finals de setembre, al cap de setmana del 26-27 de setembre, estem organitzant una celebració trekkie del 60è aniversari, juntament amb el Club Star Trek d'Espanya, amb altres podcasts com la Star Trek Replay o Expulsando el Núcleo o el canal de coses de Star Trek de Sergi Togoso. Tots junts estem treballant per intentar que hi hagi una celebració ben xula i ben trekkie a la Fabra de Barcelona. Per tant, en 26 i 27 de setembre, celebració del 60è aniversari aquí a Barcelona al Centre Cívic de la Fabra. I acabo, ara ja sí, acabo amb una música molt especial, i és que
El Jordi, que veniu escoltant des de fa 3 hores, el Jordi d'Expulsando el Núcleo, en el seu darrer capítol del podcast va presentar tot un seguit de bandes sonores que ell havia composat pel seu podcast. I cada banda sonora està dedicada a algú, sobretot a algun dels col·laboradors que hi té. I com que jo estic molt content també de poder ajudar-lo i de poder participar a Expulsando el Núcleo de tant en tant, el Jordi ha dedicat un tema a Star Trek en català. Jo no puc estar més feliç, més orgullós, perquè a més quan me'l va enviar i el vaig escoltar em va encantar, em va semblar meravellós i volia compartir-ho amb tots vosaltres, catatrekkers a pedra picada, perquè realment és una meravella i destila Star Trek per tot arreu. El poso per tancar el programa, espero i desitjo que us agradi i només em queda que desitjar-vos una llarga vida i prosperitat a tothom. Moltes gràcies per haver-nos escoltat. Fins al proper capítol de Star Trek en català.